i no volem moure la planificació que tenim, farem la part dels hotels i després, entre una i l'altra, acabem la presentació que estàvem fent la Blanca i jo, i si no, després, o sigui, d'alguna manera l'acabarem. ¿Vale? Però el problema de tenir en presencial i en online és que no pots moure els que tens online, perquè és complicat. Molt bé. Molt bé. Llavors ara comencem la part dels hotels que comparteixen la seva experiència al llarg del projecte. I el primer hotel que tindrem és el Víctor Hotel Barcelona, representat per el Jordi Ser. Gràcies. No cal, aquí. Té, això és impressionant, eh? I amb aquest canviem? Aquest? Sí. Directament. Bueno, hola, què tal? Com esteu? Gràcies per venir. No, aquesta no és. També la puc presentar, eh? Sí, no? Això. Maria, gràcies, perquè... Això que tiro endavant jo o...? No, encara no. Bueno, jo em presento. Primer, soc Jordi Zern. Estic aquí amb el Jesús Pérez, que està allà darrere, que bueno, vam començar aquest projecte, doncs, ho feia ara uns 3 anys, més o menys, just en aquell moment tan fantàstic per l'hoteleria, la pandèmia, i vam començar amb la Maria i bueno, ha anat costant una miqueta i l'últim any hem pogut començar a implementar algunes de les coses que teníem al cap i que volíem posar al dia, no? I que, bueno, que estem molt compromesos amb el tema, però bueno, ja us explicaré algun exemple de que també costa... Som un grup hoteler d'uns 16 hotels, tenim hotels a Holanda, Alemanya, i bueno, a part que hi ha uns xocs temes culturals, no? També bueno, hi ha la part del disseny, que com sabeu en els hotels de 5 estrelles i 5 estrelles luxe, el disseny i el... Com, bueno, tot arreu és important, però en 5 estrelles una mica més. I bueno, ens ha costat prendre algunes decisions, però finalment sembla que estem entrant. I bueno, l'empresa mare és d'Holanda, que són gent que són molt open mind, vull dir que gent molt oberta i gent amb moltes ganes de fer, però també és cert que les decisions venen d'allà marcades, no? No les marquem nosaltres. Però bueno, a poc a poc estem aconseguint cosetes, com deia abans la Maria, l'avantatge també és que la que tu aconsegueixes una cosa en un lloc i t'escolten des de dalt, per dir d'alguna manera, doncs clar, la repercussió és a 14, 15, 16 hotels. Ja no és la repercussió en un hotel, no? Per tant, és molt més, arribem més lluny. Però bueno, bueno, us explico això, no? Sir Víctor està a Passeig de Gràcia, és un hotel que tenim a Passeig de Gràcia amb Rosselló, i és un grup hoteler, això que fa 5 anys que estem aquí, aquests hotels que tenim, i bueno, us explicaré una miqueta les accions que hem anat fent, no? La presentació, bueno, les instal·lacions i això. Treballem molt el tema dels valors, també, nosaltres, no? Llavors, els 4 valors que tenim a l'empresa: autenticitat, creativitat, sorprenent i ambició. Això és el que estem treballant més, i és cert que des de fa un parell d'anys cap aquí, amb tot el tema de sostenibilitat, estan superforts. O sigui, estem, ara és, jo diria que és el tema més important. I amb això és un avantatge per a nosaltres, perquè és més fàcil arribar a fer alguna cosa. No? Bueno, una de les accions, per exemple, que fem en el grup, a l'hotel ara, doncs, per exemple, abans d'ahir vam estar, és Circle Impact. Nosaltres, bueno, l'empresa, el grup es diu Circle, Circle Hotels, no té que veure amb el Circ Hotel, però bueno, una mica sembla un xister, però Circle Impact. I l'altre dia, per exemple, doncs un grup de treballadors, unes 12 persones, vam estar a la platja recollint plàstics, no? I anem fent accions. Igual que això, hi ha una aplicació al mòbil, que no recordo el nom, però l'Alicia em dirà com es diu l'aplicació del mòbil, i fem concursos entre nosaltres a veure qui recull més i fa més fotos de papers a terra i els col·loquen al seu lloc, no? I amb això vas guanyant puntuacions. Llavors hem activat una cosa a l'hotel, que és que el que té més punts li donem una nit gratis a l'hotel perquè vingui amb la seva parella, no? O sigui, estem intentant motivar la gent per educar i que entenguin que és una cosa de tots. Perquè al final, per molt que jo tiri, o tiri el Jesús, o l'Alicia, o des d'Holanda tirin, si no està tothom convençut, és impossible. Impossible, perquè la que et dones la volta, hombre, aquesta hay que ponerla ahí, saps? Clar, és aquest punt de... Llavors estem treballant aquestes cosetes incentivant, no? Des del Departament de People and Culture, Recursos Humans, treballem això també, estem intentant.
Passo una miqueta aquí. Novetats implementades, doncs, bueno, tot el tema dels gots, que abans, doncs, per exemple, menjava personal, allò era com Plasticlàndia, doncs vam aconseguir canviar el tipus i posar gots de paper, que la Maria va anar i em va fer un dia, em va dir, no, això no és plàstic, és una mica de plàstic, de no sé què, diu, bueno, doncs els tornem a canviar, els hem tornat a canviar i ara és paper, i sembla que ho estem fent bé. Vam canviar les canyetes, totes les palletes de la cocteleria que tenim a dalt, a la terrassa, i a baix al bar, són d'aquestes de paper també, reciclables. La bossa de bugaderia, que abans era tejido sin tejer, i les posem de roba. Són de roba, llavors el client ho col·loca, llavors després li tornem i, bueno, algun client se l'emporta, però li posem preu a la bossa, llavors la gent és com que, up, no me lo llevo, que vale dinero, però l'usem per la bugaderia. Ampolles d'aigua. Abans teníem plàstic, vam passar, bueno, hem posat aquí Fontvella, però vam passar vidre i evidentment són envasos retornables. Vull dir que això, tenim l'avantatge també de que a l'hotel tenim espai, que això és fonamental. Perquè al final, bueno, l'hotel té a baix 4 plantes més de garatge i tenim magatzem i podem treballar d'una manera més o menys fàcil, no? A nivell operatiu ens ajuda això. Fons d'aigua a tot arreu hem posat, tant al gimnàs com a les sales de reunions, vull dir que això sí que estem intentant evitar al màxim tot el tema d'ampolles, i també el refresc retornable a tots els espais. Tenim 4 outlets i en els 4 outlets treballem amb aquest tipus d'allò. Números, fem això una miqueta de... que això impressiona més, no? Bueno, les sabatilles, per exemple, sabatilles sí que, com ella ha ensenyat abans, no? La Maria ha ensenyat aquest tipus de sabatilles, bueno, treballem amb aquest tipus de sabatilles. El tema és que el que hem aconseguit és que a tota la zona d'espa posem les que són les flip-flops, les típiques de plàstic, i les reciclem. És a dir, són d'ús, les netegem, tornem a lligar i les tornem a usar. Home, quan estan ja desagradables les traiem, no? Però es netegen bé, el housekeeping s'encarrega de recollir-les i amb tot això hem aconseguit rebaixar el consum, no? Hem passat de 417 quilos que teníem de sabatilles a l'any a 250, que hem rebaixat aquesta quantitat, que és un 40%. Això és una de les accions que ja dic, fa 5 mesos que l'hem implementat i estem treballant encara en ello, estem com als inicis. Les capses de plàstic retornables, el tema de verdures a la cuina, que era un cachondeo, o sigui, hi havia caixes per tot arreu, i hem aconseguit amb els proveïdors que se les emportin. Llavors deixen la fruita i el dia següent recullen totes les caixes i anem comptabilitzant el número de caixes. Dispensadors reutilitzables de totes les habitacions són fixes i els anem reomplint. Treballem amb la casa de Senology. I després les papereres, papereres de reciclatge, que això va ser un dels punts del disseny que vam discutir a Holanda, perquè aquesta paperera que veieu aquí, aquesta ve de l'hotel, del Sir Víctor, i amb la Maria la veritat que vam aconseguir fer un disseny superxulo, que després us ho explicarà ella, eh? També, però bueno, aprofito, Maria, per... Hòstia, esto me siento aquí como el... Bueno, perdoneu. Vam aconseguir separar a dins de la paperera per les habitacions perquè el client sapigués on tira per una banda els envasos o plàstic i l'altra doncs, el rebuig, no? Per dir d'alguna manera. I llavors aquest era el disseny i ho feien doncs, amb producte reciclat, no? Que la Maria després us explicarà millor, eh? Jo explico així per sobre. Però ens vam trobar amb que des d'Holanda ens van dir que el disseny no era el correcte i que això no les parecia bé i vam aconseguir posar aquest tipus de paperera. O sigui que alguna cosa hem aconseguit. Al final has d'anar picant moltes portes i ara tenim 10 habitacions amb aquesta paperera i està treballant i la veritat que la gent és super respectuosa. A més, jo estic sorprès perquè veus que les coses les tiren al seu lloc i llavors després en el carro de les cambreres important tenim espai per separar. Llavors anem posant cada cosa al seu lloc per intentar reciclar de la millor manera que podem. Aquí. Canvis futurs, doncs el que dèiem, no? Eliminar el plàstic de les sabatilles, que això estem ahí amb els proveïdors, que això també és l'altre punt, no? Que bueno, penso que tothom parlareu una miqueta, que també és difícil convèncer el proveïdor de que ha de treballar d'una altra manera que no la que estem fent servir fins ara, que és el tema de les sabatilles. Després, en el personal sí que tornem a posar les trilleres, ja sé que no està muy permitido, però hi ha coses que al final som de la casa, pues, tira i ja no es caerà si no es té que caer. Però hem de començar a moure coses. I després les tapes de silicona, això ho vam intentar al tema del bar, però costa, els hi costa, sobretot als coctelers, no? No, és total que no... Però, bueno, en alguna de les zones s'està començant a utilitzar, en algunes, a poc a poc. I després el tema del reciclatge de la caixa de Porexpan, que jo, bueno, la Maria un dia ens ho explicava, no?, que deia que això és supertòxic. Jo recordo quan era petit que em passava el dia rascant aquestes caixes per tot arreu i tirant boles, no? I vaig dir, ai, Déu meu, senyor. Doncs pues ens ho va explicar i vam dir... Bueno, vam parlar amb el proveïdor i hem parlat amb el cuiner, el xef, i bueno, estem ara... També, bueno, el que dèiem, no? Al final és educació. És anar explicant, que ho entenguin
i el dia que ho entenen, canvien i comença a funcionar. Estamos en ello, creuen els dits. Bueno, aquí hem posat una mica de números per veure una mica l'impacte que té, no? Pues el tema del consum del minibar, que abans era tot amb llauna, el passar-ho amb polla, doncs, bueno, per exemple, en refrescos pues feien 36 quilos d'alumini, ja, no, Jesús? D'alumini i bueno, amb els canvis tot això, pues, clar, deixa d'existir, ja no l'estem creant aquesta quantitat tan gran, no? I, bueno, una miqueta... El vidre també, l'aigua, no tot, és que tot ho hem fet, hem anat canviant a poc des de fa un any. Què més? ¿Me dejo algo? No. No, no. I moltíssimes gràcies, m'ha tocat ser el primer, però bueno. Ho deixo aquí, no? A la Maria dirà, teniu preguntes? No. Vale? Gràcies, Maria. Les farem al final. Vale. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. I ara tenim a la Eva Viciano de l'Hotel Limara, d'aquesta casa. Bueno, jo és que no sabia que havíem de fer així movent-nos, no havia preparat les meves targetetes. Una presentadora de televisió, no? Però les faré servir. A veure si entra la meva presentació. Bueno, jo sóc la directora de l'hotel, estic aquí des de fa 27 anys, treballant en aquest hotel. Vaig començar de recepcionista i he anat pujant. No és el que passa habitualment en el sector, perquè la gent es belluga, però jo sóc de les pedres d'aquesta casa i per molts anys no tinc moltes ganes de marxar perquè m'hi sento com a casa meva. A veure si entra la meva presentació i us explico. Ah, ho he de fer jo. Aquest. Bueno, nosaltres hem fet moltes accions. He de dir que tenim a l'EMAS, vam ser el primer hotel a Barcelona en tenir-lo, vull dir que fa moltíssims anys que fem coses en sostenibilitat i medi ambient, però ens vam apuntar ràpidament quan la Maria ens va convidar a aquest projecte perquè ens agrada innovar i fer coses diferents. Llavors, coses que hem fet, doncs hem tret les càpsules de cafè, ara us ho aniré explicant, hem eliminat monodosis, palletes, eliminació de plàstics al servei per emportar... Hem ajudat els clients a que vegin que estem fent coses, bosses de bugaderies, hem fet moltíssimes coses, vale? Ara us les vaig dient. Per exemple, hem eliminat les càpsules de cafè. Nosaltres només teníem càpsules de cafè en les reunions i en el servei de menjador d'esmorzar. L'heu pogut tastar, és el cafè Incapto, que hem servit avui en el Coffee Break. L'any passat vam gastar 14.700 càpsules, que és una barbaritat, i a més, les havíem de llançar a rebuig, és a dir, això genera una quantitat de rebuig tremendo. Aquest any, tots sabeu que per cada tona de rebuig paguem 135 euros, és a dir, si deixem de llançar càpsules, doncs estalviarem una miqueta també en la recollida selectiva, no? Aleshores, el projecte Incapto està molt bé perquè ens venen a recollir el marro del cafè i el porten a un lloc que fan servir per fer bolets, xampinyons, gírgoles i de tot. Per tant, aquí hem tancat el cercle oferint un cafè molt més bo, que ens el torren abans de portar-nos, és a dir, tornen el cafè 3 dies abans de que ens l'hagin de servir, les màquines estan connectades a internet i per tant veuen quin és el consum i saben quan comprarem el cafè. Bueno, ja veieu publicitat per la televisió, estan entrant amb molta força i nosaltres hem volgut ser més sostenibles del que ja fèiem amb altres coses, no? Vale. Altres coses que hem fet ha sigut eliminar les monodosis al final no em serveix ni això. Eliminem les monodosis en el servei d'esmorzar. És a dir, tots hem anat a molts restaurants, tots veiem doncs, la càpsula de marmelada, la càpsula de la mel, de la Nutella... què hem aconseguit eliminant aquestes dosis? Una, reducció dels residus impropis, perquè els cambrers, per molt que tinguis els contenidors perquè es recicli, moltes vegades no posen la mà en la brossa del que el client ha deixat en el plat. Val? Per tant, reduïm els residus impropis. Reducció del malbaratament, perquè tu obres una pastilla de mantega i no l'acabes, o obres una melmelada i no l'acabes. Hem millorat la qualitat de l'envàs perquè els envasos que hem posat amb els dispensadors són biodegradables i a més, el que ens agrada a nosaltres també és que ens roben menys, val? Perquè tothom ha anat a qualsevol lloc i s'ha agafat una marmelada, se l'ha posat a la butxaca o una monodosi de Nutella per menjar mig matí, no? Per tant,
ens ha baixat el robatori de material. La gent es posa la quantitat que realment vol, és a dir, una monodosi té aproximadament 25 grams de producte, potser el llençaves, però si no el llences, ara et poses el que tu vols. Per cada manxada et baixen només 6 grams, per tant, representa que necessites 4 manxades per tenir el mateix que hi ha amb una monodosi, però hi ha gent que només amb 3 en té suficient, per tant, aquí el que fem també és estalviar i malbaratar menys menjar. Amb les mantegues hem fet el mateix, hem passat a l'envàs de plàstic, que els heu vist tots allà, com us ha dit la Maria, el posem en paper, és una mica més maco, i el paper va en vas igualment que els altres, però pesa menys. Per tant, també generem menys envas. En total són 9,3 quilos menys de residu, només per haver fet el canvi de les mantegues. I també té és com més maca, no? Així en paper. Les palletes també les hem canviat. A veure, això pràcticament ho hem fet tots perquè és obligatori, és a dir, has de començar a treure-ho. El que passa que nosaltres el que hem fet és no posar-les a l'abast del client, només les servim si el client ens la demana. Tampoc no som un hotel, és a dir, aquí hi ha hotels de moltes categories, nosaltres no tenim cocteleria i, per tant, no és tan habitual el servir còctels amb palleta, que és obligatori, no? Però en el nostre cas ja realment les hem canviat i, a més, les hem retirat de la vista i el que ens la demana doncs, li donem en format paper. S'estalvien 5,6 quilos de plàstic al total de l'any. L'eliminació del servei per emportar, nosaltres tampoc en fem molt de servei per emportar, però sí que, sobretot durant la pandèmia, tots els que vam tenir l'hotel obert vam haver de donar tot el menjar a la gent que teníem a la casa en serveis d'un sol ús i els vam agafar, és a dir, al principi sí que els teníem de plàstic, però després ja ens vam passar a cartró. És a dir, que això ja ho hem canviat. El 2019 havíem consumit 900 kits de coberts de plàstic d'un sol ús. ¿Vale? Ara aquests kits ja no són de plàstic, són compostables, tant el producte com la bossa que els embolcalla. Val? I a nivells de gots de cafè, nosaltres tampoc no tenim molt de servei per emportar, el nostre client no ens agafa cafè per endur, però bueno, tot i així, 810 serveis en un any és bastant. Ara també són de paper, també els tenim de plàstic abans i també hem fet el canvi. És a dir, que generem 13 quilos menys de plàstic que el que fèiem abans. Una cosa molt xula que hem posat en marxa gràcies a aquest projecte és el cartellet de la taula ocupada. És a dir, el nostre restaurant és petit, d'esmorzars, però la gent entrava, i sobretot el que ens deia la Maria, no? Quan vas sol a esmorzar, tu arribes a la taula, deixes les teves coses i te'n vas al bufet. I a vegades tornes i ja t'han netejat la taula. Te l'han netejat perquè es pensen que no hi ha ningú, no? Aleshores, el que li donem al client és el cartell aquest que diu taula ocupada, i que aprofitant que és el taula ocupada per darrere hi hem posat missatges de gràcies per participar i no malbaratar. És a dir, que mica en mica anem fent micromissatges perquè la gent vagi incorporant el que no... Vale, estàs en un bufet, pots anar tantes vegades com vulguis al bufet a buscar croissants, però no cal que la primera vegada que hi vagis t'omplis el plat fins a dalt de tot. Val? I els cartells aquests de gràcies per practicar el malbaratament zero també el tenim en prunts estratègics de la zona on te'n vas a la zona de fruites i el tens allà a sobre. És a dir, tal qual arribes, tens el cartellet de la poma o el cartellet de la pera o de dient no malbaratis el menjar, que això cada vegada es posarà més en marxa. La bossa de bugaderia, fixeu-vos-hi. Nosaltres l'any 2019 havíem consumit 6.221 bosses de bugaderia i només vam fer 100 serveis de bugaderia. És a dir, on estaven les altres 6.000 bosses? Vale? Tots ho hem fet. Ens anem a un hotel i ai, ara tinc les sabates brutes, agafo la bossa de bugaderia i poso les sabates a dintre. Val? O la roba bruta. Doncs no, quan viatgem ens hem d'emportar la nostra pròpia bossa per portar la roba bruta, no cal. Què hem fet ara? Pues treure les bosses de la bugaderia dels armaris. Ja està, traiem les bosses i quan un client ens deixa roba per rentar, ja té el paperet, doncs la posem. Òbviament aquestes bosses, fins que acabem l'estoc, les continuarem fent servir. Quan s'acabi l'estoc, buscarem amb la bugaderia una altra manera de facilitar-los la roba amb bosses reutilitzables. Però de moment, com a mínim, hem retirat totes les bosses, que són, fixeu-vos-hi, és a dir, amb 6.221 bosses, són 11 camps de tennis. 11 camps de tennis l'any que podíem plastificar. No és necessari per posar la roba bruta. Els carros de silicona, això és potser una de les coses que més orgullosos estem.
Els carros de tots els que sou hotelers, sabeu que a l'esmorzar o quan fem banquets, és a dir, tens tots els carros amb totes les safates preparades. Aquests carros estem acostumats a filmar el producte que poses en la safata, però a més filmem el carro per protegir-lo de que no ens caiguin les safates, per protegir-lo de tot, val? Clar, el que em diu la Maria també, és a dir, tens el personal filmant per aquí, però que quan arriben aquí baix ho han de fer així. És a dir, que també aquí estem prevenint una mica el que la gent no se'ns faci mal, no? Doncs és un prototip, el teniu allà al darrere, després us ho podeu mirar. Nosaltres ja els estem fent servir, són els dos carros que tenim, i el que fem és una funda de silicona amb un velcro i el que t'evites és de filmar-lo tot. En el cas dels banquets, un cop tu tens el carro ja amb tots els plats posats, clar, com que aquests carros es belluguen, entren a la càmera, surten de la càmera, se'n van cap al rational, tots aquests moviments els protegíem també amb film. Aleshores, són una pila de 107 camps de tennis en un any que estàvem amb film nosaltres. Clar, ara ja els d'esmorzars no es filmen. Prepares les safates i tapes la tapa amb el velcro. És una silicona apta per l'aliment, perquè està en contacte, però igualment tampoc està en contacte amb l'aliment, perquè tu poses les safates totes filmades, val? Per tant, no ho toca. Però la veritat és que hem millorat moltíssim i gastem molt menys film. Quina oportunitat de millora tenim amb això? Bueno, podem comprar tapes, com heu fet vosaltres, no? Tapes de silicona per les safates, tot i que és molt difícil. És a dir, jo no descarto, però és complicat perquè tenim gastronoms de tot tipus, més llargues, més altes, més baixes, més quadrades, aleshores no pots estar comprant tapes per cada gastronom. Llavors, mentre no ho tinguem tot molt estandarditzat, és complicat. I, a més, moltes són safates molt baixes, que tu hi poses un producte que puja, no pots posar una tapa perquè el que estàs fent és xafar-lo. Aleshores, les que són una mica més altes i que el producte queda baix, sí que podries posar una tapa d'aquest tipus, però les altres acabes finalment filmant, que és més pràctic. Però no deixa de ser una oportunitat de millora. Com que nosaltres som un hotel pobre, és a dir, no estem en una gran cadena, hem de reutilitzar les coses, no? Doncs, per exemple, els mobles, quan se'ns fan malbé, en el cas dels escritoris, els hi donem la volta i amb això els hi allarguem la vida uns quants anys més, no? De tots els cops que les meravelloses cadires de ferro ens donen, doncs li donem la volta a l'escritori i li allarguem la vida. Bueno, fa molts anys també que vam canviar el tema dels amenities. A veure, la realitat és que quan vas a un hotel, i t'estic segura que ho hem fet tots, jo la primera, és, ai, que macos, fum, a la maleta. Vale? Perquè et fan gràcia, perquè els que tenim fills, pues, el gorro de bany et dic jo que me l'he importat sempre pels polls. És a dir, que la gent el que fa és això, no? Aleshores, nosaltres va arribar un moment que vam dir, a veure, no pot ser, estàs llançant moltíssim producte, és a dir, una ampolleta petita de sabó, el que el fa servir, l'obra, fa servir la meitat. Nosaltres tenim una mitjana d'estada d'un dia i mig, dos dies. No consumien el total del sabó i aquestes ampolletes de sabó no es podien reomplir. Per tant, el que feies era llançar el plàstic generat i, a més, el producte. És a dir, que estaves llançant molt. I vam dir, s'ha acabat. Quedarà més lleig, però serem molt més eficients i generarem més plàstic. I hem posat dispensadors a totes les habitacions. El 2017 es van consumir 1.698 quilos de productes, que és 0,21 quilos per hoste. I el 2019 van baixar a 0,18, quan van fer aquest canvi. És a dir, que el consum és menor, llences molt menys, llences molt menys producte, que això també és molt important, fins que les ampolles no estan acabades, tu no les treus de l'habitació. I a més hem aprofitat per posar un producte amb aloe vera, és de més qualitat que el que teníem anteriorment, per tant, crec que el client ha guanyat en aquest sentit. Hem ajudat a fer la segregació, com dieu vosaltres, el disseny, a vegades està... bueno, les dissenyadores no els agrada que tinguem una paperera tricolor a les habitacions, no? I és una pena, perquè és una lluita que hem de tenir els que estem amb tot el tema de medi ambient, perquè per què no tenir una paperera tricolor quan les tenim tots a casa nostra i estem cansats de veure-ho pel carrer i tal. Però bueno, el disseny és important a vegades. I el que vam fer va ser posar aquestes papereres a l'abast dels hostes, al hall, pel que vulgui fer-ho. Sí que és cert que nosaltres en breu canviarem el logo de l'hotel i no hem
fet els cartells, però posarem cartells a les habitacions per ajudar el client a que deixi les coses, el vidre me'l deixes aquí i així jo el reciclaré per tu i no fa falta que me'l llencis a la paperera. Si poséssim papereres més petites a les habitacions, els clients no tindrien cap més remei que deixar les coses per sobre l'escriptori i no llançar-les, no? Però aquí el disseny no ens ajuda tampoc. Tenim màquina d'aigua filtrada, és a dir, aquestes ampolles estan, i les que heu tingut en el coffee break, són reomplertes amb la màquina d'aigua filtrada. Amb això hem aconseguit baixar el consum de la compra d'aigua embotellada, per tant, molta menys emissió amb el que fa el transport del que ens porten aquestes aigües, generem menys residus, sobretot amb les trencadisses, perquè tot i que les ampolles són ampolles d'envàs retornable, es trenquen també. Per tant, posant l'aigua filtrada doncs aconseguim reduir i disminuir amb residus. I això és tot. Fem moltes més coses, però bueno, hem fet un petit resum i sí que és cert que tenim moltes oportunitats de millora amb molts proveïdors que durant tot aquest projecte hem anat coneguent, que alguns doncs, en altres hotels ara veureu que els han implantat i que hi ha moltes coses a fer que tots podem posar al nostre petit granet per mirar de reduir en emissió d'envasos, de plàstics i de tot plegat. La llei ens obliga, però nosaltres podem començar a fer coses molt abans de que la llei ens obligui. Gràcies. Moltes gràcies, Eva. I ara tenim a la Gemma Guix de l'Hotel Majestic. Gràcies. Per passar és per aquí, no? Bueno, pues, hola, bon dia a tothom. Soc Gemma Guix, responsable des de fa justet un any de qualitat i medi ambient en l'Hotel Majestic. I justament l'Hotel Majestic, com deia també l'Eva, també ja porta molts anys amb tot el tema de medi ambient. Fa 20 anys que tenim la certificació de la ISO 14001 com a sistema de gestió mediambiental i també fa 19 anys que estem amb el tema de l'EMAS. Però llavors, a part de tot el tema de legislació, doncs sembla que des de fa un any, també arrel també amb la participació en el Circhotel, doncs sembla que ens hem posat una mica les piles tots i realment hem passat de, com diu, la sessió dels reptes a l'acció. D'acord? Llavors, bueno, faré una mica una petita introducció de lo que són les accions més significatives que hem fet aquest any. I sí que com, bueno, comentar-vos només que a nivell de direcció doncs ara estan molt més implicats. Ara us comentaré doncs, quina acció hem fet al respecte per realment implicar tots els departaments de l'hotel. I llavors l'eslògan nostre d'aquest any era a la caça del plàstic a l'hotel. Llavors hem intentat identificar tot el plàstic que podíem eliminar de tots els diferents departaments i han sigut les accions prioritàries d'aquest any 2022. Val? Doncs bueno, som-hi. L'objectiu número 1, bueno, era més que res el que comentava també l'Eva, és estar en base a la legislació, que això és el que tenim tots, que és tot el tema d'eliminar tot el producte d'un sol ús de plàstic. Llavors això ja ens vam avançar a la llei, per suposat tenint lemes, i llavors el que hem fet ha sigut eliminar tots els productes de plàstic del que són els departaments, sobretot els outlets d'aliments i begudes, de F&B. Llavors aquí veieu tots els productes del bar, són els temes dels agitadors, bueno, tot el tema per remoure tot el tema de les begudes de plàstic, el tema de les palletes de plàstic estàndard i també les cortetes per tema del còctel, perquè a diferència que comentava l'Eva, nosaltres sí que tenim moltíssima activitat tenint la terrassa de la Dolce Vita al rooftop, llavors tenim moltíssima cocteleria, llavors això també ho hem eliminat, tant les estàndards com les més curtes, i sobretot en el bufet principal d'esmorzars, que aquí també ens trobàvem amb monodosis, com comentàvem anteriorment, de tot el que és les marmelades, la mel i els iogurts individuals de plàstic. Fins fa un any encara teníem iogurts individuals de plàstic. Llavors, aquí sí que ha sigut bueno, a finals de 2021, primer trimestre del 2022, abans de que arribés la llei, vam canviar tot el que eren els individuals dels iogurts. Val? Llavors, totes les accions que us he comentat, això suposa doncs, un estalvi de plàstic de 590 quilos, només amb aquests quatre productes que he comentat. Val? Llavors, sí que comentar, arrel del que ha comentat abans la Maria, de que tenim oportunitats a nivell dels hotels de gran luxe, nosaltres pertanyem al Leading Hotels of the World, que és una associació d'hotels independents per als hotels de luxe. Llavors, justament, l'oportunitat que hem tingut és que des de fa un any, sí que és veritat que jo estic apretant moltíssim en treure el plàstic, i ara ens ha anat de conya que realment arribés al Leading Hotels of the World i realment ens incorporés com a requisits obligatoris. Un 5% del total dels requisits són obligatoris i representen justament tots els requisits de sostenibilitat. Llavors, nosaltres tenim quatre auditories a l'any
I justament coincideix doncs, que fa una setmana vam tenir, nosaltres és l'auditor que ens ve des de Leading, és el Mystery Guest, que no, per suposat ens ve per sorpresa. Llavors ell fa l'auditoria de tot l'hotel, a nivell de servei, a nivell d'instal·lacions. I justament va coincidir, ho dic perquè va molt, em va molt bé, per introduir-ho, el tema de la força que també podem fer a nivell de proveïdors, arrel de compres, a nivell de requisits que tinguem a nivell de grup, perquè justament encara teníem un dels productes de, del bufet d'esmorzars que encara era de plàstic, dels esmorzars. Val? Llavors, justament un dels punts que vam tenir el Mystery Guest fa una setmana el vam perdre justament per no tenir aquest iogurt de vidre o amb un material més sostenible o bé a granel. Llavors, justament vam perdre el punt. I quines casualitats, doncs, que direcció es va posar les piles i ja tenim, a data d'avui, o sigui, en una setmana només, ja tenim incorporat un nou producte de iogurt en vidre. I, a més, amb un canvi de proveïdor entremig. O sigui, vam trucar directament al proveïdor, ens va comentar que era impossible, que no ens podíem fer el canvi per un tema de muntatge i de producció, que ells no, tenien encara, no estaven encara capacitats. Llavors, hem canviat ja el producte en una setmana i hem canviat de proveïdor arrel del requisit que tenim a nivell de l'associació de Leading Hotels of the World. Llavors, dius, bueno, és trist que a vegades intentes tu conscienciar durant un any i llavors per un requisit que et ve del grup doncs, ens posem les pines, però bueno, almenys tot ajuda i anem impulsant els canvis. Llavors, a nivell d'objectiu 2, sobretot, és el tema de la política del zero waste, o sigui, sobretot el millor residu, per suposat, és el que no genera. Llavors, nosaltres hem intentat fer totes les accions de millora a nivell per intentar tenir un impacte mediambiental el menys possible de, produït per la part de la nostra activitat. Llavors, el que hem fet ha sigut reduir al màxim tot el residu que hem pogut. El que no hem pogut reduir l'hem intentat reutilitzar o bé dins de la mateixa organització o bé fora, a través de també d'altres ONGs i donant el producte. I finalment, per suposat, doncs, intentar reciclar de forma correcta i sobretot en separació d'origen, en separació d'origen sobretot interior nostre del personal. Val? A nivell de clients, sé que el que és habitacions d'hotel encara no hi hem arribat, és la signatura pendent que tenim per aquest proper any, però tu creus que és de separació d'origen a nivell de treballadors interns, de client intern, això sí que ja ho estem fent. Llavors, les accions específiques, sobretot us volia comentar, doncs, ho fem tot amb unes reunions mensuals que hem creat el grup de millora mediambiental que es diu Green Team. I sobretot, jo crec que és el més positiu que té és que el director també forma part del Green Team. Llavors, mensualment, sempre forma part i està dins de les reunions. Llavors, això l'objectiu i l'avantatge és que el tenir el director sentat allà amb nosaltres, automàticament ja verifiquem si realment és viable l'acció, ella ens dona l'okay i agilitzem moltíssim totes les accions de millora. Llavors, amb aquest aspecte doncs, n'hem fet justament 10 en concretes de reducció de generació de residus i després, a part, doncs, tot el tema d'estalvis d'eficiència energètica. Sobretot comentar-vos que a part del director és el tema d'implicació de tota l'organització, està representat tots els departaments, hi ha un representant de cada departament dins del Green Team. Llavors, així és una implicació de totes les persones treballadores. Llavors, a nivell de reducció, doncs, sobretot una de les que han tingut molt més impacte ha sigut el tema també de canvi de tot el tema de monodosis d'amenities del bany de les habitacions, amb totes les referències, tant en el gel com el xampú, com el body lotion i el condicionador, que això és una cosa que ens obliga a nivell de 5 estrelles, gran luxe. Llavors, s'han canviat totes, i com veieu aquí amb la fotografia ja per els envasos grans que tenim penjats, alguns, aquests són els penjats a la que són la dutxa i les banyeres, i l'altre és el que tenim sobre taula també pel tema de les piques. L'altre és l'espa. A part de lo que és pisos, a nivell d'espa també vam identificar 3 productes que realment els estàvem reutilitzant que són d'un sol ús. Dels 3 hem aconseguit eliminar-ne 2. Val? Els 2 que hem aconseguit és el tema de l'alfombrilla, el que és la catifa que teníem, que posàvem sempre en el servei d'espa, i la talla de la camilla. Val? Sobretot la talla de la camilla sí que ha sigut una feina molt important amb el proveïdor nostre de bugaderia externa. Llavors hem aconseguit treure també la talla i ho hem fet amb llençols, que el que hem fet ha sigut un disseny d'un llençol fent un forat perquè el client pugui posar el cap. I llavors hem fet 3 o 4 proves, no hi havia manera perquè el forat se'ns trencava segons el tamany del cap del client. Llavors finalment hem aconseguit fer un disseny amb el forat i reforçat, cosit amb un reforç i finalment ara ja funciona i tenim 80 unitats amb la bugaderia nostra externa i anem funcionant. Val? I realment la qualitat del servei vull dir, a nivell estètic és correcta. Val? Llavors, són els dos productes que hem aconseguit eliminar. Ens queda pendent un tercer, que és la toallita facial, val? Pel tema dels tractaments facials. I aquests doncs, estem amb la Maria intentant veure diferents textures, diferents materials per intentar trobar-ho. Perquè només és un tractament que requereix una textura molt suau perquè és retirar el producte, llavors això costa una mica més.
A nivell de client intern ens hem focalitzat també moltíssim, perquè sobretot estem fent molta feina a nivell de conscienciació i d'implicació al personal. Llavors hem fet dos productes, el que és que realment creàvem, tenia un impacte molt fort a nivell de generació de plàstic. El primer sobretot és en els envasos de iogurt individuals que nosaltres teníem en el menjador de personal, l'hem canviat amb el projecte del dosificador de la Fageda. Val? Llavors hem passat del que és les individuals de... Bueno, que teníem per tots els treballadors de diferents gustos. Primer pensàvem que potser se'ns queixaria una mica perquè no tindrien tanta varietat, però realment hem guanyat moltíssim, els hem donat el missatge de que realment és un producte que, primer, per tema medi ambient, que guanyem moltíssim i estalviem molt plàstic, però sobretot per un tema que és molt més saludable el producte i després també reutilitzem el que és l'envàs de plàstic de 5 quilos que fem servir. Val? Ha tingut una acollida boníssima per part de tot el personal. I l'altre producte que hem fet, que això sí que, si veieu les unitats, és... Bueno, són 156.000 unitats de vasos de plàstic que nosaltres utilitzem internament, per el que és el cafè i l'aigua, tot i tenir tenim les nostres fonts d'aigua i tot, però el que és els gots de plàstic fem servir 156.000 unitats a l'any. Doncs hem, finalment, ara ja ho tenim a casa, ja ho hem repartit, tenim el termo, que veieu aquí, que és aquest amb el logo del Majestic, que és un 2x1, llavors la tassa, és la tapa que és convertible en tassa. Llavors és un 2x1. Tenim per una banda el got, que és per l'aigua, i la tassa, que és pel cafè. Llavors hem eliminat els 156.000 vasos de plàstic per al menjador, bueno, per tot el que és la plantilla. Val? I les fonts estan preparades perquè tenen proveïdors externs i volen veure perfectament, poden veure sense l'utilització d'un got. A nivell de room service hem eliminat el kit de plàstic de la sal i el pebre, que encara anàvem amb un petitonet de plàstic, i hem tornat pues, a la ceràmica de tota la vida, de sal i pebre, i no hi ha hagut cap queixa al respecte. També dins del room service hem eliminat també l'oli i el vinagre de plàstic també per servei, i hem tornat, són monodosis, això sí, de plàstic i de vinagre, però amb vidre, i també veieu tot el que eliminem d'unitats. I per últim, els envasos de plàstic, també. Tot el que és les ampolles d'aigua a la terrassa de la Dolce Vita, que era el producte estrella nostre, per un tema també que tenim una mini piscina. Primer, estàvem una miqueta si realment podíem utilitzar vidre o no. Estàvem utilitzant fins ara plàstic. Val? I realment, 23.312 unitats d'ampolles de plàstic. Ara ja hem fet el canvi i estem utilitzant, en el nostre cas sí que és Fontvella, i estem utilitzant l'ampolla de vidre. Doncs totes aquestes accions que us he comentat ens suposen un estalvi de 1.812 quilos a l'any a nivell de plàstic. O sigui que ja estem parlant de quasi bé, conjuntament amb la resta d'eren obligació, dues tones de plàstic. I per últim, i no menys important, a nivell de reducció també estem amb el tema del malbaratament alimentari, sobretot doncs, reduint tot el tema de l'orgànica. El que fem nosaltres és que setmanalment estem treballant amb Nutrició Sense Fronteres, amb el projecte de Comparteix el Menjar a Barcelona. Llavors, cada setmana ens venen a recollir tot el que és excedent alimentari del nostre propi menjar, del menjador de personal, i sobretot moltíssim de l'excedent dels esmorzars. Val? Llavors, aquí teniu amb números, perdó, el que comporta. A nivell de reutilització, això sí que és una acció que estem fent, és intentar sempre també inculcar tots els departaments que qualsevol excedent que ells tinguin o algun material que realment ja no utilitzin i que el tinguem en un estoc o magatzem i no s'estigui utilitzant, per el que sigui per l'operativa, intentar-li donar un altre ús. I ara mateix, doncs, per exemple, el que estem fent és que totes les tovalloletes d'un sol ús del pastilles del restaurant, les que són així rodonetes, que s'incorporen amb aigua, que és pel tema del peix i el marisc, que després és per netejar-se les mans, l'estem reutilitzant, o sigui, estem parlant d'unes 5 estrelles gran luxe, però és així, l'estem reutilitzant justament fins que no trobem el producte que hem comentat abans amb la Maria, justament pel tractament facial de l'espa. I funciona? Sense peix. No, home, clar, sense peix. Però vull dir que realment la textura que dius com pot ser, realment la textura que és de la tovalloleta del restaurant ens està funcionant perfectament pel tema del tractament facial de l'espa. El que passa que no és qüestió de no utilitzar els pastis restaurants, sinó que volem trobar un altre producte. Val, i aquí us poso les diferents, tot el que és bueno, la donació, hem fet el canvi dels amenities, 7.200 unitats d'amenities va ser quan ho vam donar al Banc No Alimentari, l'associació La Nau, d'aquí de Catalunya. Llavors vam fer la campanya de Nadal i ells pues, van utilitzar tots els amenities per als lots de Nadal que donaven a les diferents famílies. Val. I llavors, de forma contínua no, justament ara hem donat pues, 55 matalassos perquè estem fent obres en l'hotel i llavors tot el que eren els matalassos antics de moment no els hem pogut reutilitzar, però sí que els hem donat també a La Nau.
La donació de nòrdics, això és una cosa contínua, perquè nosaltres per un tema d'estàndards de qualitat, tots els nòrdics, quan tenen un petit foradet, una petita tara, ja no es considera que sigui vàlid per estar en les instal·lacions de les habitacions, llavors també els anem guardant i els anem donant també cada dos mesos, o així ens venen a buscar tot el tema dels nòrdics. I sobretot també el tema dels olvidos dels clients, donem sempre un temps de 6 mesos i un cop han passat 6 mesos el que fem també és que els donem a la nau. I supercontents perquè s'emporten roba boníssima i de marca i així poden utilitzar-se. I el que estem fent també és la donació d'uniformes, que justament s'han fet sense logo, val? Tots anem amb el name tag, val? Justament perquè es puguin reutilitzar. Llavors tot el que és uniformes antics, que es considera que per la nova temporada, el que dèiem abans, a nivell de la decoradora de l'hotel considera que s'han de canviar, doncs llavors tots els uniformes que pràcticament estan nous només una temporada, també els donem perquè es puguin reutilitzar. A nivell de reciclatge, nosaltres tenim l'assignatura pendent, perquè estem amb el tema de les càpsules Nespresso, encara. L'únic punt on realment no tenim càpsules és en el bar, en els esmorzars, correcte, i res més. La resta, tot el que és pisos i tot el que és banquets, encara estem amb càpsules. Va, llavors, com veieu, fa tremolar la quantitat d'unitats de càpsules que generem. Són 50.120 unitats, de les quals 30.000 són d'habitacions i la resta són de banquets, de reunions. Llavors, el nostre gran objectiu per aquest any és aconseguir treure les càpsules i anar-nos al cafè molt. Va, però bueno, almenys ara, les que tenim i generem, les reciclem conjuntament directament amb Nespresso. I llavors la separació en origen, que us comentava, no hem aconseguit en les habitacions de l'hotel, però sí que ja ho estem fent en els apartaments que tenim justament a l'hotel. Té uns apartaments enfront, que és el Residence. Llavors en aquests 28 apartaments hi hem posat també les mateixes papereres que ha ensenyat també l'Eva o el Jordi, i ja els hi fem que realment el client pugui fer la separació dins mateix de l'apartament. Accions així de futur immediat, la més significativa és el canvi també, que encara tenim claus d'habitacions, les Kikars, que són encara de plàstic. El canvi serà que les fem també a fusta. El tema de les sabatilles, que no m'he recordat de posar-ho, justament nosaltres ja les tenim, no estan amb l'embalatge, no és de plàstic, sinó que és només amb un cartronet, però ara volem anar un pas més enllà i el que volem fer és que realment no porti res de plàstic la sabatilla en si. Llavors ja la propera comanda el que farem ja és que utilitzar una sabatilla molt més sostenible. Llavors, a nivell de claus, com veieu, són 30.000 unitats el que fem a l'any. Llavors, el total de plàstic que realment aconseguirem estalviar són 180 quilos. Molt bé, doncs, en principi, ja està. Moltes gràcies. Merci. Gràcies, Gemma. I ara tenim a l'Eizaus Conquiles de In-Out Hostel. ¿Cuál es? ¿Es este? ¿El del medio? Ahí, vale. Yo soy Izaskun, vengo de In-Out Hostel, que es un centro de hostelería y restauración. Es un centro especial de trabajo que se abrió en el 2004 por la Fundación Icar Iniciativas Sociales. Nosotros estamos situados en el Parque Natural de Collserola, a 700 metros de la parada de ferrocarril de Baixador de Valvidriera. Y seguramente el estar en este entorno es lo que nos hizo querer participar en este proyecto. Nosotros en el proyecto nos centramos en la reducción de plásticos en los desayunos, porque tras el confinamiento, cuando volvimos a abrir el establecimiento, los protocolos nos exigían, como todos, que todos los productos vinieran envueltos en plástico y utilizábamos mucho plástico de un solo uso. Nuestro objetivo fue sustituir estos plásticos de un solo uso y reducir al máximo el consumo de plástico. Entonces, lo que hicimos fue mayoritariamente reducir las monodosis de mermeladas, mantequillas, miel, nocilla, que fueron sustituidos por productos a granel en dispensadores. También hemos buscado alternativas para los cereales, para el yogur, en productos a granel. Los bricks de zumo, que utilizábamos zumo de un litro, pues ahora utilizamos cajas de 10 litros. Esto nos ha permitido reducir significativamente el plástico.
Bueno, aquí podéis ver una gráfica. Las mermeladas, por ejemplo, las monodosis, las hemos sustituido por envases de 4 kilos. La mantequilla, ahora utilizamos broques de 1 kilo. Los zumos, como ya he dicho, hemos pasado del envase de 1 litro a 10 litros. Y los yogures individuales, ahora utilizamos el formato de 5 kilos. Otro objetivo que teníamos era reducir el consumo de botellas de agua. El año pasado, durante un año, llegamos a consumir casi 3.000 botellas de litro y medio y unas 3.700 botellas de 33 centilitros. Lo que hicimos fue, nosotros tenemos una fuente frente al restaurante, entonces lo que animamos es a los clientes a que rellenen sus botellas reutilizables. También hay que decir que nuestro público es gente joven que ya acostumbra a venir mayoritariamente con su botella. Entonces, les animamos a que la rellenen en la fuente que tenemos frente al restaurante, y en el restaurante y en la recepción tenemos también jarras con agua para que se la puedan rellenar. Si lo que quieren es agua filtrada, nosotros tenemos una fuente y sí que les cobramos pues 50 céntimos por rellenar la botella. Nuestro equipo también sí que lleva botellas reutilizables. En los coffee breaks también utilizábamos la botella de 33 centilitros y también ya la hemos sustituido por la botella con agua filtrada. En limpieza lo que utilizamos son garrafas, el producto viene concentrado. Entonces tenemos un mixer, que es una especie de máquina que lo que hace es diluye el producto con agua y ya se puede aplicar. El producto viene concentrado y simplemente se diluye. En IDAO, bueno, una de las cosas que hacemos es reutilizar mobiliario de donaciones que recibimos tanto de otros hoteles como de empresas. Y bueno, le dan un poco un carácter especial al establecimiento. Como retos así que nos quedan pendientes, uno es el tema de las colillas. El año pasado, con el riesgo de incendios en Collserola, conseguimos concienciar un poco a los clientes y lo que hicimos fue limitar un área concreta del establecimiento, que es una terraza, donde era el único sitio en todo el establecimiento donde se podía fumar. Aún así, nos seguimos encontrando a día de hoy muchísimas colillas en espacios en los que no debería haber. Entonces, durante este año sí que queremos crear una campaña que de manera un poco positiva pues educa al cliente sobre el riesgo de incendios que tenemos donde estamos. Ahí menciono que una de las opciones que se nos llegó a plantear fue el hacer que el establecimiento fuera completamente un espacio fuera de humos. Porque el nivel al que habíamos llegado era preocupante. Otro de los retos que tenemos y que creo que era compartido con el resto de compañeros fue el tema de lavandería. Les hicimos la consulta a ver si nos podían traer las sábanas y las toallas en sacos, como hacen otras lavanderías, y nos dijeron que por el momento que no era una opción que ellos contemplaran. En ocasiones nos encontramos con que nos entregan hasta 2 sábanas envueltas en una bolsa. Entonces, se consume mucho plástico en la lavandería. Simplemente pues, comentar un poco lo que considero que hemos aprendido de la participación en este proyecto, que aparte de, bueno, de encontrar soluciones novedosas y que pensamos que no se podían adaptar a nosotros, también hemos aprendido que tenemos que concienciar mucho a nuestro personal y explicarles todo lo que estamos haciendo, pues explicarles por qué motivo se está haciendo, porque ellos son los que se lo van a trasladar después a los clientes. Y también a preguntar a los proveedores, porque si el proveedor ve que tú tienes interés en hacer algún cambio, a la mínima que se enteren de un producto nuevo que ha salido en formato pues, a granel o en otro tipo de formato, pues nos va a decir, oye, pues mira, he encontrado esta solución, quizás te interese. Y también que a base de que todos preguntemos a los proveedores por soluciones más sostenibles, pues crearemos un poco esta fuerza. Y eso es todo. Lo dejo aquí. Gràcies, Izaskun. I ara tenim a la Laura Pérez de l'Hotel Samba. Des d'aquí, no?
Hola, sóc la Laura Pérez i vinc a acompanyar la meva companya, la Mar, que és la nostra community manager i la que farà difusió una mica d'aquest event, que crec que és important també comunicar i transmetre a la gent perquè pugui veure doncs, que hi ha empreses doncs, que intentem fer-ho el millor possible. Bueno, començaré. Sóc Laura Pérez, sóc la responsable del Departament de Medi Ambient i la coordinació de l'Hotel Samba. I la nostra trajectòria comença al 1972, quan van construir l'hotel. Ara fa poc hem fet 50 anys de trajectòria en el món de l'hostaleria i d'aquests 50 anys en portem 25 intentant millorar amb el món de la sostenibilitat i intentant fer les coses bé. Sembla doncs, que durant aquests 25 anys te s'acabin les idees, no? I dius com puc continuar endavant i com puc fer una mica més sostenible doncs, el sistema que porto endavant. Assisteixen a aquests projectes que ens donen a l'abast per poder millorar amb els punts febles que tenim o de la mateixa manera donar-te compte que hi ha vegades coses que donem per bé fetes i que no és així, no? I que hem de continuar treballant en millorar-la. O bé, coses que ja fem ben fetes, però no t'havies parat a pensar doncs, que s'estaven fent. I és d'aquí on penso que és important que ho comuniquem, perquè hi ha altres companys doncs, que poden aprofitar-se de lo que se treballa i es fa. Vale. El nostre punt fort és un sistema d'aigües grises que tenim, que és amb el que ens van certificar. El 1997 van començar amb la certificació d'ISO. Va ser una mica caòtic perquè llavors ningú estava o sabia del món de la sostenibilitat i el procés va ser doncs, això, caòtic, perquè les certificadores s'havien de certificar juntament amb nosaltres per poder després treballar amb altres empreses. Vam aconseguir la certificació a través d'aquest sistema d'aigües grises. I el sistema tracta de la recollida d'aigua de les piques i de les dutxes. Això passa per a través d'un circuit intern que va parar les cisternes. Durant l'any 2019, que és l'últim any que podem donar unes quantitats raonables, perquè sabeu que després va venir el Covid i van tenir que parar el sistema perquè no sabien com s'ha desenvolupat l'enfermetat ni com es transmetia, i van decidir parar, però el 2019 les dates que tenim són un estalvi d'aigua de 19.400 escaig metres cúbics, que això és ben bé com dues piscines i mitja olímpiques, perquè us doneu compte de la immensitat d'aigua doncs, que es pot recollir. Sí que és veritat que no sempre és possible fer aquest estalvi, no? Perquè tens inconvenients durant una buidada de piscina, la neteja del mateix dipòsit on aquesta aigua se recicla i no sempre és possible doncs, poder fer aquest estalvi, no? Però la intenció és fer el màxim possible per poder reportar doncs, a l'empresa aquest estalvi i a la vegada l'impacte que genera doncs, a la societat, com sabeu, l'aigua és un dels forts amb el que hem de començar a treballar perquè no la podem fabricar. Bueno, ens interessa molt participar en aquests projectes, com bé us he dit, perquè són projectes que t'ajuden a reforçar i a millorar el teu sistema. Amb el tema de reciclatge, és un tema doncs, que moltes vegades intentes mirar a veure com reutilitzar o donar una segona vida al residu. I com a dades important, perquè us he preparat un vídeo una mica més a mi, com era l'última, doncs he pensat que la gent ja està una mica doncs, cansada d'escoltar-nos, no? Però amb el vídeo ja veure una mica més, però com a dades important us puc dir que vam fer reducció també de monodosis amb... Nosaltres fèiem servir una quantitat de 430.000 unitats l'últim any. El pes no us puc dir perquè durant el trajecte del projecte, com bé ha dit la Maria, doncs, vam intentar substituir i tal, i quan t'has donat compte ja el residu ja no el tens, no? Però en si la quantitat van ser 430.000. Clar, som un hotel de 433 habitacions. Això, clar, genera un trànsit de client bastant important, no?
Això com la eliminació de residu i com a bones pràctiques durant aquest projecte vam pensar, perquè clar, tot això del Covid també ens va fer un impàs, no? I pensar com podríem millorar el tema de les habitacions. I vam començar amb un projecte ara fa 6 mesos, que és l'habitació ecosostenible. L'habitació ecosostenible representa doncs, l'habitació del client, una habitació quan el client ve a fer el check-in, se li explica que durant el procés de la seva estança, per voluntat pròpia, ell pot decidir si vol que aquesta habitació no es netegi. I a conseqüència o com a premi té una consumició diària, perquè és com una gratificació per impulsar la decisió del client. Al principi pensaven que seria doncs, una proposta doncs, que la gent diria no, home, jo per una consumició no deixo que em netegi, no? Però ens ha sorprès perquè sí que és veritat que la gent està cada vegada més conscienciada i en 6 mesos hem tingut 1.700 habitacions que han decidit participar en aquest projecte. Considerem que és una quantitat important per la mateixa manera que pensàvem que no hi hauria aquesta mateixa concentració. I bueno, quan tinguem un any natural sí que ens agradaria fer pues, un petit resum, una conclusió en què es converteix en productes de neteja, llum i aigua. Una altra iniciativa de bones pràctiques és la del bufet amb plat de monodosis. Vam veure durant un estudi que vam fer doncs que si eren 1.500 quilos de menjar a la setmana que es tiraven. I llavors amb el tema de malbaratament alimentici vam pensar que havien de fer alguna acció. I bueno, entre accions que... Sí. Entre accions que vam pensar que portar a terme va ser el tema d'aquestes monodosis. Els menjars que normalment acostumeu a veure en els bufets són menjars amb safata i llavors alguns plats, òbviament tots no és possible, hem decidit ficar-los en plats individuals perquè d'aquesta manera el client se pot aixecar totes les vegades que vulgui però no fa aquest malbaratament de ficar-se el plat bé quan a vegades el plat pues, acaba a les basures. I per al tema del menjar que sobrava, no sabíem com donar-li una segona vida i llavors hi ha la meravellosa aplicació del Togo to Go i l'hem implantat. Pensaven que a Lloret no funcionaria perquè, clar, Lloret és un lloc de costa i que a l'hivern no hi ha pràcticament ningú, però ens ha sorprès també. Jo crec que al final les accions és portar-les a terme i veure si de veritat funcionen o no, però al final és fer-ho. I la veritat que de moment està funcionant també i està donant molt bon resultat. I, bueno, i per últim, el tema dels envasos. Quan la Blanca em va proposar fer el tema dels envasos, jo li vaig dir, ui, és que gerencien el tema dels envasos retornables, sempre és més car i tal. Però una vegada van mirar què és el que fèiem, ens van donar compte que realment estem amb un 90% d'envasos. Per què? Perquè nosaltres tenim un client de tot inclòs i llavors fer servir les tanquetes back and box que te fan reduir tot el tema de vidre. Bueno, m'he enrotllat una mica, no? Us posem el vídeo i ja us explica una mica tot això que he acabat explicant. Com aplicar l'economia circular als serveis d'allotjament? L'Hotel Samba és un hotel de 3 estrelles, situat a Lloret de Mar, la Costa Brava, construït el 1972. Disposa de 433 habitacions. És el primer hotel certificat amb ISO 14001, AMAS, Bioscore i el distintiu de qualitat mediambiental. També compta amb un sistema que aprofita les aigües grises, innovador en el sector. L'any 2019 va aconseguir reutilitzar 10.672 metres cúbics d'aigua. Des de l'inici de la certificació ha gestionat els residus amb una recollida selectiva, incorporant progressivament els diversos materials, amb l'objectiu d'arribar a la seva totalitat. Amb aquest projecte també s'ha aconseguit reduir la quantitat de residus generats en diferents sectors. Es pot observar com amb els anys hi ha hagut una disminució dels residus. Concretament amb el residu del vidre, s'ha realitzat un canvi del 90% d'ampolles retornables.
Actualment, es comença a separar el residu de sabons, tot i que l'objectiu serà arribar al dispensador de sabó al lavabo. Es fa recollida de càpsules de cafè que es porten al punt net de la nostra població. S'ha eliminat els productes alimentaris individuals envasats en plàstic, optant per formats a granel o dispensadors en recipients reutilitzables o sense envàs. Aquestes serien les diferents quantitats totals eliminades en monodosis. S'ha eliminat les decoracions de còctels en productes de plàstic, han sigut substituïdes per fruita natural i flors comestibles. També s'ha eliminat els envasos individuals en el camp de la neteja com ara les mousses i tovallons industrials. I l'embalatge en productes d'oficina com podria ser la cinta correctora. Dintre del projecte també s'han implantat noves mesures de bones pràctiques. La creació d'un model d'habitació ecosostenible, totalment voluntari, a on el client accepta la seva entrada, la voluntat de renúncia a la neteja i al canvi de tovalloles diari. El propòsit és reduir el consum del producte de neteja, llum i aigua. Durant els primers 6 mesos han volgut participar en aquesta iniciativa, 1.700 habitacions. Respecte al malbaratament alimentari, l'empresa ha creat un estudi per avaluar els quilos d'orgànica que acaben a les escombraries. L'estudi ens marca que durant el transcurs d'una setmana, es va generar 630 quilos a cuina i 820 quilos al restaurant. Davant aquestes quantitats, Hotel Samba ha pres aquestes mesures. La creació d'un bufet amb porcions individuals per reduir el malbaratament alimentari. La implantació d'un cartell individual per les taules del restaurant, a on s'informa si la taula està ocupada i el malbaratament. La incorporació a l'aplicació Tubuotubu per salvar una part del menjar del bufet, amb un estalvi equivalent a 400 quilos de CO2. La disposició de diverses fonts d'aigua i recipients reutilitzables, amb una eliminació total del plàstic de les ampolles. Per concloure, agraïm el suport de l'organització AMAS per la implicació conjunta, esforç i els objectius aconseguits. Aquests programes són molt importants, tant per incloure bones pràctiques, com per la conscienciació i transformació per arribar a un món més sostenible. Tornar a una vida més simple no significa fer un pas enrere. Bueno, pues això seria tot. Moltes gràcies, Laura. I ara, bueno, ens queda pendent la part que teníem d'abans, però ja tenim en línia a les ponents que queden. Llavors, si us sembla bé, fem la part en remot i el temps, després nosaltres acabem el tros que queda i fem les preguntes al final. Així podem recuperar uns minutets i fer... Ja està. Lola? Lola? Això dels mixt, híbrid, online, presencial. Ah. Yes. Hello, Lola. Hi. How are you? Welcome. Good. Thank you for being here. Okay. So I will introduce you Lola Slager from Orsbeek. She will explain what they do and how they can contribute to reduce food waste in your hotels. Welcome, Lola. Thank you. I will explain you something about Orbisk. After a few years in the soda business, I thought I want to make more impact, so that's why I joined Orbisk. Yeah, what we do is we want to make a positive impact on the planet. So we have three founders.
and one of them was in a hotel, saw the breakfast buffet, and he was one of the last ones. So he was thinking, how is it possible that I'm one of the last, but there's so much. So he was going to look into the problem of food waste and found out what a big problem it is. So that's why Bart and Richard joined. That are the left ones. And now the company is really growing. So what do? We reduce food waste and make impact with our food waste monitor. Yeah, we had absolutely, because of COVID, some things that weren't really with us. So we now exist for almost 4 years, and we see now that we are really, really growing. So when I started in December 2021, we were with 18 people, and in this time we are with 50. So in something at more than a year, we grew with a lot of people. And also, if we look at monitors in the market, this was, I think, a half year ago, we did our 100th monitor at Hilton Amsterdam, and now we have almost 200 monitors in the market. So yeah, why? Why do we do this? That is because there is truly a big problem, and that is because 1.3 billion tons of food is wasted every year. So this is 1/3 of the total amount of food produced. So everything that's made in Europe is for nothing. If we look at the food waste in hospitality, we see that 5 to 10% of the waste comes from corporate catering, 15 to 25% of the waste comes from the a la carte restaurant, and 20 to 50% from the banqueting, so from the buffets in hotels. Yeah, together we can make impact, because what is the impact of 1 kilograms of food waste? That's 4.5 kilograms of CO2 emission, 7,000 liters of water, and the average buying price is 7 euros. Then if we look at the kilograms of a hotel per year, that's 17 to 90 kilograms per day. Per year, that's 150,000 kilograms of CO2 emission, 178 million liters of water, and 179,000 euros. So yeah, our solution. We have a food waste monitor with a smart camera, a scale, and an interactive dashboard that allows kitchens to automatically start monitoring food waste. So here on the top, you see the smart camera, and on the bottom, there is the smart scale. So Orbi gives you control over your food waste. We use image recognition technology, also artificial intelligence, and we automatically see what you throw away and labels it to ingredient level. So on this plate with bread, you, for example, see in the left corner, bread slice of bread brown. Yeah, if we look at where does the food waste come from, one of them is peelings. And peelings is also cutting waste. And we measure cutting waste, but we don't do anything with it because you can't really reduce it. If you have, for example, a potato, we look at the potato, we are going to reduce that. And with reducing the potato, you reduce the peelings. Then you have unprepared, prepared, and served. Unprepared is 20% of the edible food waste, so that's what's in the fridge and is the date has expired and you have to throw it away. Prepared is 50% of the edible food waste, so that's what the chef has starched and has to made too much in the mise en place. And then served food is 30% of the edible food waste, and that's what's coming back from the guests. Here's some examples. So here you have cutting waste. And here you see aubergines, unprepared. Then you have this oven food that's prepared, and a salad with cheese what's served. So how does it work? It's plug and play, so you don't have to fill in your menu. You can immediately start with registering your food waste. 24 hours later, you can view your data and set goals in our online dashboard. And after that, you can share your experience and learn from others, because we are going to optimize all your processes. So our goal is always first to register, and the goal 2 is to reduce.
So I brought a case for you from a restaurant in the Netherlands. And their ambition was to reduce their food waste by 40%. And they were first on 300 kilograms per week, and they wanted to go to 180 kilograms per week. They started in September 2021. They had an onboarding period of 3 months. With every client, we do an onboarding period, so we really help you with reducing your food waste. They were really enthusiastic reactions, and they started together with several locations. So they were immediately getting started, so there was already a lot of food was going away. And after that, in the effect, in a span of 2 weeks, we managed to waste drastically less food waste. They went from 20 kilograms per week to 200 kilograms per week. But the amount of guests went up, because we can also calculate your waste per guest. So we see exactly how many grams of a certain dish you throw away per guest. So if you look at the impacts, you see that there is really a big impact before Orbisk and after Orbisk. So they really reduce a lot of kilograms of food waste, and with that, a lot of CO2 emission, water, and also buying prices. If you look at the partners we work with at the moment, if we look at hotels, Accor Hotels is a big client of us, Marriott, Stay UK, Postillon Hotels, and a lot of others, also at Stijgenberg Airport Hotel here in Amsterdam. So we are always searching for more partners to make impact with. So yeah, that was it, and I hope that you learned something today about food waste. Thank you, Lola. So we jump from simple good practices to high technologies. So thank you for your presentation. Now we will also share another interesting technology and business model with Michaela Stefan from Matter. Hi, Michaela. Hi, everyone. Can you hear me okay? Yes. Cool, perfect. Should I get started? I can see my slides on the screen, that's a good sign. Yes. Let me just test it works. Yes, perfect. Okay, cool. So yeah, thank you for the introduction and good afternoon, everyone. As mentioned, I am Michaela and I am co-founder of Matter. And we are all about making sleep matter for hotels and for the planet. So let me tell you a bit more about our story. Next slide, there we go. Matter was actually created by myself and my co-founder Verena, and it all started back in 2021 when we came across a quite shocking statistic. And that statistic is that 30 million mattresses are ending up as waste in Europe every single year. And that's actually equivalent to 20,000 stacked Eiffel Towers worth of mattress waste. It's almost impossible to imagine. And the reason this problem exists is very simple. Mattresses are designed to end up as waste. They're made with materials that can't be recycled. For example, the most common mattress on the market right now is foam mattress. They're made from materials that can't be fully recycled. So when a foam mattress is finished with, it either gets incinerated, landfilled, or it's downcycled into something else, and then that material eventually ends up in the trash as waste. The same problem is with natural materials with mattresses. For example, latex. That material takes decades to decompose and be recycled. Or it faces the same fate as foam. It's landfilled, incinerated, or downcycled, and then ends up as waste. So the reality is that we're working in an industry where waste is just the byproduct based on the design of the mattress. So my co-founder Verena and I thought, well, let's take a step back here. What can we do to create a mattress that has no waste? That's the question that got us both curious. And that's how Matter was born and why I am
sitting here today telling you all about it. So what do we actually do? Well, we are an award-winning startup based in Vienna, Austria, and we're providing the first circular economy mattress solution for hotels. On one side, we work towards putting an end to mattress waste, and on the other, we aim to solve a key pain for hotels. We want to save you time, money, and CO2 with your mattresses, all whilst providing your guests with premium sleep. But let's take a step back. Why should you as a hotel actually even care about your mattresses? Well, we think there's three key reasons why. First of all, as a hotel, you naturally provide mattresses to your guests, so you're unfortunately part of the mattress waste problem. But together, we can solve this problem and also reduce waste from your hotel. Secondly, with more and more guests focusing on sustainability, it's a key hot topic we all know about. Being able to provide them with an offer that is sustainable and eco-friendly is what sets you apart. Just imagine a circular economy sleep room category. We believe that that's the future. And then lastly, at the heart of a hotel is sleep. That's what guests are paying for, ultimately, a good night of sleep. So getting this right is crucial, and it all comes down to the mattress and the bed. So that's why we say, together, let's make your sleep experience matter for you and your guests. But what do we actually do? What's our solution? Well, it's built on three essential elements. First of all, our premium circular economy mattress, which is certified for its quality, its body support, and its excellent ventilation. And then secondly, we take the hassle of mattresses away for you, saving you time and money. We deliver, install, and also digitally monitor your mattresses so that you know when they need to be cleaned or exchanged. And so you can also track them and manage the take back process of the mattress at the end of their life. And then lastly, we like to make things quite innovative. We offer you various financing options, from paying outright to renting them on a monthly basis from us. And here's the benefits we already provide our customers. We have a 4.9 star rating out of 5 from guests who sleep on our mattresses. We also have calculated that we can save you €350 per mattress, thanks to our digital monitoring and the fact we take care of the take back process for your mattresses at the end of their life. And we also have 50% less CO2 per mattress compared to conventional mattresses on the market, such as foam mattresses. And we are truly pioneering when it comes to our circular approach. Our entire solution is built with circular economy principles at its heart. That means we've designed out waste, and we've recycled and created a mattress that can be fully repaired, refurbished, and reused before it then goes to be recycled at the end of its life. And very exciting, the next goal for us is to use our recycled mattress materials and turn that into a new Matter mattress again. The first test for this we've already completed, and this is where we're now truly pioneering and proving it's possible to create a cradle-to-cradle approach for mattresses. And as a young company based here in Vienna in Austria, we already have some of our first hotel customers who are pioneering with us. As a young startup, we've got 4 hotels working with us in Austria already in the last 2 months across the 4- and 5-star hotel space. And here's some feedback from the hotel managers and owners on how they find our solution. Overall, the positive impact on staff and guests, as well as the fit with sustainability messaging, is what sets us apart. So now quickly on to our mattress. What makes it so cool and special? Why is it circular? Well, first of all, it's proudly made in the EU with just 2 high quality materials, steel and polyester. It has a modular design, which means that mattress parts can be exchanged to increase its life cycle. So, for example, we can take the top layer off and replace it, and vice versa with other elements of the mattress. It also has a special glue so that it can be easily recycled and taken apart at the end of its life. And it has a product passport in the form of a QR code label so that you can track and trace the mattress and so that it can be easily taken care of once it's finished in the hotel.
And when it comes to hotels, we know there's obviously lots of things to get right with standards to meet. So our mattress is already certified on all the levels required, from its support, its hygiene, its ventilation. It meets the highest flammability standards, and it also meets 4- and 5-star bed requirements thanks to its 22-centimeter height. We also pride ourselves on the comfort that we can offer your guests. It's made with a very special zoning support, which means your guests are guaranteed a great night of sleep. And I can testify to that since I sleep on one every single night, and you can see how nice and energetic I am today. And yeah, as a young startup, we've already been recognised on an EU and global level for our solution. Most recently, we were awarded by the United Nations in their World Summit Awards. And we also align with the top environmental certifications used across the hotel industry, so we can help you on your journey to become more sustainable and circular. So yeah, at Matter, we're all about reimagining the hotel sleeping experience and showing your guests and you that it's possible to do good whilst you sleep. So we always like to say, come and join us and let's put mattress waste to bed together. You can find my contact details on the slide and a QR code, which leads to our website, where you're welcome to book a call directly with me. I'd warmly welcome an introduction to tell you a bit more about how you can test our solution in your hotel. So yeah, thank you. And I will stick around for answering any questions later on. Thank you, Michaela. And now we have Lucía Suárez de Miogas, que también nos explicará otra interesante opción tecnológica para los hoteles. Hola, Lucía. Hola, muy buenas tardes. Ya. Yo soy Lucía Suárez, me presento, soy una de las fundadoras de Miogas y en Miogas hacemos biogás a pequeña escala para autoconsumo. Os cuento un poquito de lo que vamos a hablar. Vamos a hablar un poquito de qué es el biogás, poneros un poco al día de esta nueva forma de, bueno, nueva forma, bastante antigua, pero que está en auge de forma de energía renovable. Hablaremos un poco de los tipos de tecnologías y proyectos que hay en función del tamaño del proyecto y luego os mostraremos usuarios y usuarias que ya están generando su propio biogás tanto en sus hoteles rurales como en sus viviendas en España. Para que todos en la misma página, el biogás es una fuente de energía renovable que se genera, es un gas que se genera a partir de la descomposición de residuos orgánicos, ¿vale? Los equipos que usamos lo que hacen es imitar, digamos, un estómago de vaca donde metemos residuos orgánicos y dentro de ese estómago hay unas bacterias que trocean ese residuo y generan biogás. Gas, una fuente de energía renovable, y por otro lado, lo que no pasa a gas, esos macro y micronutrientes que no pasan a gas, se quedan en estado diluido y pasan a ser parte del fertilizante, que es el otro subproducto que tiene este proceso. Esto es un proceso natural, no es nada complejo, ocurre en los estómagos de todos nosotros y en los de las vacas, es como muy característico porque las vacas generan mucho metano, ¿no? Y entrando un poquito más a lo que es el biogás, este gas que se genera es básicamente un 65% metano y el resto es CO2, ¿vale? Es, digamos, el primo hermano del gas natural, lo que pasa es que tiene un poquito menos de metano. En el gas natural tiene un 95% metano, pues esto es un 65%, pero es de origen renovable. Y por otro lado, el fertilizante orgánico, pues, ¿qué comentar? Al final, pues, estamos evitando que se usen fertilizantes químicos, impulsando una agricultura ecológica, cuidando los suelos, cuidando su biodiversidad, ahondaremos ahora un poquito más. Los biodigestores o plantas de biogás, que son esta tecnología que genera el biogás, ¿vale? Biodigestores o plantas de biogás, en función de la escala del proyecto, los llamamos de una forma u otra, son equipos que al final lo que hacen es cerrar el ciclo del residuo orgánico, son ese eslabón que cierra el ciclo desde que se cultiva el alimento, se lleva a la mesa, se consume, se genera ese residuo, pues ahí está el biodigestor o planta de biogás para ese residuo, lo captura y genera el gas que usamos para cocinar y el fertilizante que usamos para generar esos nuevos alimentos, ¿no? Para devolver, con ese fertilizante devolvemos
los nutrientes extraídos en la producción de alimentos, lo devolvemos al suelo. Entonces, por un lado, estamos, como he comentado ya, impulsando pues, una agricultura sostenible, al final el fertilizante se genera ahí de forma local, y desarrollo rural, y por otro lado, el que estemos generando biogás está, aparte de evitando que estemos usando combustibles fósiles a la hora de cocinar, calentar nuestras viviendas, y ahora vemos que otros usos tiene el biogás, pero estamos evitando que ese metano, que se liberaría de forma natural a la atmósfera, lo capturamos, lo quemamos y reducimos y generamos CO2 aparte de calor, ¿no? Entonces lo que estamos haciendo es reducir, convertir ese metano en CO2, reducimos 23 veces nuestro impacto ambiental. ¿Vale? En este sentido, los biodigestores se han llegado a considerar, se considera una tecnología de sumidera de gases de efecto invernadero, genera créditos de carbono, etc., porque lo que estamos haciendo es evitando esas emisiones de metano, que contamina mucho y al final además estamos reduciendo nuestro consumo de combustibles fósiles. Y por el otro lado de la rama, el fertilizante, como ya he comentado, lo que está generando es activación de suelos vivos, con bacterias, con... No meterle los chutes que ocurren con el fertilizante orgánico que acaba matando la vida de los suelos, acaba matando esos ecosistemas que tenemos debajo de los suelos, sino que los está, el fertilizante orgánico los está pues, revitalizando, aumentando, promoviendo que ese suelo genere vegetación que capture más CO2. ¿Vale? O sea que en este sentido, no voy a hablar más a nivel ambiental de los biodigestores, pero son muy importantes, ¿no? En varios sentidos. Uy, ¿he pasado? Sí, he pasado. Vale, pues estas son las dos escalas un poco de proyectos y ahora iremos con tecnología concreta, pero en función de los residuos que genere un proyecto, podemos decir que son biodigestores, que es pues, lo mismo, pero en una escala más pequeñita que podría ser para a nivel doméstico o restaurante pequeño, hotelito pequeño. Uy, me ha pasado. O si hablamos de un proyecto más grandote, pues ya una finca, un hotel grandote, un... En función de esas dos escalas categorizaríamos el tipo de tecnología que ponemos. Entonces, para una familia, por ejemplo, un caso que nos, pues, que nos toca todo, ¿no? Una familia o una persona con los residuos que genera diariamente puede cocinar. Eso está garantizado. Ahora, entonces, los biodigestores domésticos pues, lo que dan es energía para que una familia, una persona, dos personas cocinen diariamente. Ahora, cuando pasamos a proyectos donde se producen más residuos orgánicos, como lo que puede ser un hotel, un ganadero, un agricultor... Todos esos residuos que genera, aparte de generarle el fertilizante para cerrar el ciclo, pues en caso de un agricultor es redondo porque está usando su propio fertilizante, el biogás que genera es suficiente no solo para cocinar, sino también para calentar su vivienda o su granja o su hotel, para conectar el biogás a calderas y generar agua caliente y calefacción, e incluso para generar... electricidad para iluminar y mover motores, mover tecnología que consuma electricidad a partir de un generador de biogás, ¿vale? Son proyectos que, bueno, pues el biogás tiene muchas más funcionalidades. Este ya es un equipo tangible, esto es una planta de biogás, es una de las tecnologías que nosotros estamos impulsando y básicamente, imaginaros, es una piscina de 3 metros de diámetro. Claro, bueno, a mitad de nivel está el nivel del agua, arriba se acumula el biogás, abajo está esa piscina con bacterias que están degradando el residuo. Esto es una bomba donde se bombea el residuo, a veces hay trituradores, bueno, cada proyecto es bastante, va un poquito ad hoc. Y esto es un proyecto de una guardería donde están pues, con los residuos de cocina, están generando su propio biogás para cocinar en su caso. Pero estas plantas también podrían usarse también para calefacción. De hecho, creo que se han puesto también una caldera de calefacción, porque les sobraba biogás. Vale, y volviendo un poco a la escala más pequeñita, más doméstica, esta es la otra tecnología que tenemos. Este es el embudo donde echaríamos el residuo orgánico, aquí están las bacterias que degradan el residuo, el depósito de gas está arriba, claro, yo muevo el ratón, pero entiendo que no lo veis. Pero de ese depósito que está arriba se sale un tubito y va a un fogón, ¿vale? Y por la parte derecha de la imagen está la salida de fertilizante al otro lado del embudo. Todos estos equipos, tanto las plantas como estos biodigestores, no está presurizado el biogás. ¿Esto qué significa? Que trabajamos una presión muy, muy bajita. Nosotros, o sea, una planta de biogás de este tipo, un biodigestor, no comprime el gas, con lo cual no puede haber posibilidad de explosiones, no puede haber cosas locas. Y es en ese sentido es incluso más seguro que una instalación convencional de gas. Y por el otro lado tiene su válvula de seguridad de me voy de viaje, desatiendo el biodigestor a la planta, pues cuando hay un
se llena el depósito, pues burbujea el biogás. Y por otro lado, nada, tema de olores, que también es una pregunta bastante común, estos equipos son completamente herméticos, no puede salir ni olor ni gas, o sea, porque si saliese olor saldría gas, o sea que no puede salir absolutamente nada de lo que es el reactor, de donde ocurre esa degradación. Comentando un poco para que tengáis referencias, el equipo de la derecha mide 4 metros por 1 metro y es el que estamos instalando más en hoteles rurales y en hotelitos que están dando ese pasito hacia la sostenibilidad. Trata hasta 24 litros al día, que lo tenéis ahí, y eso hablamos de un restaurante que pueda servir como para 120 comensales diarios, ¿vale? Pasamos a, bueno, usuarios, este es que a mí me encanta, este es Abraham y es uno de nuestros embajadores, y este es el digestor de su casa y tiene un restaurante en la Alpujarra, en Granada, y se está poniendo el grande, el de 4 metros por 1 metro, para darle también a sus comensales un poco todas a poner en valor que en su restaurante, aparte de agricultura cercana, están consumiendo su propio biogás o generando su propio biogás. Este proyecto es una ganadería que están generando su propia electricidad y también le están como volcando electricidad a un restaurante cercano. Una casa rural aquí en la derecha que tenemos en Cádiz, que a sus invitados pues también les da esa experiencia de cocinar con su propio biogás. A la izquierda tenemos un biodigestor de un agricultor es un panadero, que está dándole también ese valor añadido a su producto. Y luego la del centro y la de la derecha son casas rurales, bueno, una masía en Cataluña y una casa rural en Cádiz, que lo mismo, a sus huéspedes pues le dan esa experiencia de, oye, mete el residuo y alucina con generar tu propio biogás, toca la bolsa de arriba, que eso es biogás, cocina, quema y vívelo, ¿no? Y nada, poco más, agradecerle a Club Pemas que nos haya invitado y un placer. Muchas gracias, Lucía. Me va a parecer muy interesante ese ganadero que le comparte gas al restaurante. Creo que esta es una fórmula mucho más circular incluso. Y, o sea, que si queréis, si alguien está interesado, mirad de hacer parejas que igual podéis compartir instalaciones. Bueno, let's see if there's any question for our remote speakers before they leave. ¿Alguna pregunta para alguna? Sí. Nos dice si es para Lola, para Micaela o para Lucía, ¿vale? Para Lucía, vale. Ok, there's a question for Lucía then. Hola, Lucía, encantado. La pregunta era si sabes cuántos, por ejemplo, kilos se necesita para alumbre. No se oye. Bueno, no sé, ahora, hola. Perdona, la pregunta era cuántos kilos se necesita para poder alumbrar, por ejemplo, una habitación, si tienes esos datos exactos de comida, teniendo en cuenta que también por un lado estamos trabajando reducir el malbaratamiento alimentario, pero queremos también ver cómo si es rentable por una parte. Después también me gustaría saber si tenéis algún tipo de financiación, porque al ser una planta que contribuye a la sostenibilidad, si trabajáis con el gobierno en algún tipo de ayuda o subvención. Y finalmente, ¿qué tipo de energía utiliza esta máquina o la planta para poder sostenerse y mantenerse? Hola, Lucía. Hola, perdona, estaba sin micro. Es verdad, perdón. Sí, voy respondiendo. Cuando estamos hablando de un proyecto que solo genera residuos orgánicos de cocina, no solemos recomendar que se instale un generador para generar luz, porque cuando tú transformas la energía de gas a luz, pierdes un 60%. O sea, es poco eficiente. Pero cuando hablas de un ganadero, de un productor
de tomates o de algún agricultor que genera mucho orgánico, sí que le sobra biogás como para transformarlo en orgánico. Pero si hablamos solo de residuos de cocina, no solemos recomendar el generador. Pero lo que sí garantizamos es que con los restos de cocina, ya sea un restaurante, ya sea una familia, ya sea cualquier proyecto, se genera suficiente biogás como para cocinar, ¿vale? Y luego, pero vamos, que si tienes algún proyecto en concreto, nos escribes y esos cálculos... La otra pregunta, bueno, a nivel financiación, para que os hagáis una idea, los equipos que estamos instalando en hoteles rurales son unos 2.500 euros. O sea, no, en principio podemos financiar a 6 meses en algún caso, pero casi por apoyo nuestro como biogás. Y las plantas de biogás, que es ese azul grandota que te he dicho, los proyectos son unos 18.000 euros, el mínimo. Por ahora, lo que nos está pasando con subvenciones, temas de biogás, es que no nos contemplan como biogás porque somos demasiado pequeños para lo que se ha hecho de forma convencional. Pero Triodos Bank tiene una línea que sí que estamos trabajando con para financiarlo como energía renovable, no como biogás. Bueno, que subvenciones de biogás, por mi recomendación, no lo intentéis porque no nos contemplan a esta escala. Y la última pregunta, justo, los biodigestores o los pequeñitos estos, los negros, no consumen electricidad. Si se trata de un proyecto en un clima bastante frío, sí que a veces le ponemos un calentador e incluso un invernadero, los semienterramos, pero en Cádiz, por ejemplo, los tenemos desconectados, o sea, son equipos totalmente autosuficientes. Las plantas de biogás, que son la azul un poco más grande, eso tiene, aparte de su sistema de calefacción para invierno, por lo mismo, si falla, pues entra los meses de invierno, entra en funcionamiento la calefacción, y luego tiene un triturador para entrar y bombear el residuo, entonces sí consumen electricidad. Pero los balances y los paybacks, los datos de amortización para ambas plantas, para ambos tipos de tecnología, está entre 3 y 4 años. Otra pregunta tenemos. ¿Ana? No, yo ahora quería voz. No, que digo, tendremos que hablar con el ICAEN, con el Institut Català de la Energía, para que nos incorpore este biogás en las subvenciones, en las ayudas. A pequeña escala, nuestra escala, que a grande escala sí que les contemplan, pero nosotros no. ¿Alguna otra pregunta? No? Okay. So thank you very much for being with us today and see you next time. We will share your presentations. Thank you. Ara acabarem de fer la part de la presentació que ens ha quedat al mig. Jo crec que ens ha anat bé que haguéssim fet aquest canvi perquè hi haurà coses que heu vist als hotels. Ara afegirem alguna bona pràctica extra i després fem el torn de preguntes més obert i per acabar farem la taula rodona amb la Victòria Silverstein. Bueno, és que s'ha afegit l'altre speaker que està en febre, o sigui que... Sí, deixo aquest. Va. Bueno, mira, aquest ja està emocionant. Va, bueno, sí, ho quedat. Que vulguis. No parlo jo ara, eh? Vale. Ah, que no s'ha acabat. Vale, vale. Bueno, d'aquí ens quedava simplement que estan aflorant nous productes i alternatives, com heu vist aquests tres casos, no? O el de Robert. I per tant també és un moment profitós, perquè abans era molt difícil trobar qualsevol cosa i ara com a mínim veiem que en el mercat estan sortint. Potser no a la velocitat que volem i no tan propers, diguem, però coses estan passant. I el que dèiem era la importància de l'acció conjunta en el sector i que és el mateix que ha dit l'Izaskun, no? Que si tots insistim a dir-li al proveïdor de bugaderia d'això de l'altre, doncs al final el missatge anirà arribant. Durant el projecte vam contactar amb 40, vam enviar correus a 40 bugaderies de Catalunya. No us dic els números dels que van contestar perquè és com per posar-se a plorar, però bueno, d'aquells hi havia tres que han dit que ja estaven treballant o que tenien ganes, que estaven en projectes de fer alguna cosa i ja anaven en aquella línia o que ja estaven donant el servei sense plàstic. No? I una bugaderia que a més és comú a dos o tres dels hotels, tres dels hotels, que van insistir dient, mira, si us plau no em portis en plàstic, el proveïdor va rebre el missatge per totes tres bandes i va dir que no podia treure el plàstic, però que el que faria és que li retiraria tots els residus de plàstic
de tota la roba que els hi porta. Llavors, no és que sigui un gran guany, vale? Però com a mínim ha rebut ja per tres bandes el missatge que li estan dient, escolta, això i aquesta empresa, aquest plàstic s'ho haurà de menjar i a més és voluminós, o sigui, començarà a fer-li nosa i jo crec que a un cert punt, pues, si té aquell punt smart, haurà de canviar d'estratègia perquè si no, no acabarà funcionant. I després l'altra cosa que volien dir és el tema de les ajudes per a la promoció de l'economia circular de l'Agència de Residus, no? Que cada any treu una convocatòria i que justament una de les coses que al llarg del projecte havíem, i en l'estudi ha sortit, que volíem proposar que potser de cara a convocatòries futures es tinguin en compte aquest tipus de propostes, de projectes, no? I de necessitats que té el sector, potser per adaptar-les, perquè tal qual la convocatòria podria no entrar una sèrie de coses. No? I llavors, ja que hi ha la tecnologia i ja que els hotels s'estan activant, pues podria ser una manera de resoldre, no?, aquesta barrera financera que podria haver-hi d'inici. I crec... perdona, és que tinc jo. Vale, i ara, Blanca, tu. Me els pots passar tu, sí, però no passis encara. Vull dir, tira enrere, sisplau. Bueno, bon dia a tothom. Per fi no em deixen parlar. Bueno, començaré dient una cosa que ha dit molt real la Izaskun, que és la gent jove porta ampolla metàl·lica. Així que qui encara no la porti perquè és jove, ja sabeu que és així de fàcil. Bé, aquesta part el que veurem és la metodologia o les fitxes, sobretot, que tindreu a la vostra disponibilitat i que s'han fet amb aquest projecte per implantar moltes de les bones pràctiques que han vist amb els hotels pilot, que ja heu vist que han treballat molt. La veritat és que, tot i saber el que s'havia fet, ara sentir-vos a tots anar explicant el que s'ha fet, la veritat és que és encoratjador, no? Dona com a esperança de que sí que potser no arribarem, no sé si la Maria parlava d'un 150% més de residus al 2050 o d'un 250%, ja no ho recordo, però tanmateix 150 o 250, no, Eva? Doncs, bueno, potser entre tots podem intentar que no arribem amb aquestes quantitats. Vale. Bueno, sí que m'heu fet spoiler, això sí, perquè havia d'explicar jo bones pràctiques, però també aquest spoiler, la veritat és que crec que és molt positiu perquè també es veu que les coses es poden fer. També hi ha coses que doncs, es podré passar una mica més ràpid. I com us deia, us explico una mica les fitxes que hem fet amb aquest projecte, amb les bones pràctiques, no? Vam estar treballant amb bones pràctiques que podíem implementar i algunes d'aquestes bones pràctiques són les que els hotels doncs, van anar escollint. Altres ja heu vist que també tenen pla d'acció per l'any 2023 perquè hi ha moltes coses que són possibles de fer. I ara us explicaré jo algunes altres que no s'han explicat o algunes que sí que veureu que ja s'ha fet alguna pinzellada, però sí que sapigueu que aquestes fitxes... Jo ara us descriuré el que és la bona pràctica, però dintre de la fitxa no només teniu la bona pràctica, sinó que també us dona informació de com, per exemple, mesurar els resultats, no? Quins indicadors serien interessants que portéssiu per veure quin és el resultat, per saber doncs, això, quants quilos eliminem o passem de plàstic a vidre, com hem vist. I també es donen consells de com implementar aquesta bona pràctica, de, ja sigui doncs, això, no? Doncs perquè hem contactat a proveïdors, perquè hem intentat fer proves, que moltes vegades tampoc amb alguna no ens ha sigut fàcil, però sí que us donem una informació també de com implementar-la, no? D'ajuda que us podem donar. També es parla d'avantatges i inconvenients, ja sabeu que sempre hi ha les dues cares de la moneda, l'únic que, bueno, posat a la balança, doncs, entenem que hi ha més avantatges que inconvenients, però quan un es tira a la piscina, doncs també està bé saber que no tot és flors i violes, sinó que sí que ens podem trobar doncs, alguns inconvenients. No? I per últim hi ha un apartat d'informació útil, on en alguns casos doncs, també us hem posat sobretot doncs, links de pàgines webs, on podeu trobar més informació perquè us sigui més fàcil implementar aquestes bones pràctiques. Vale, ara sí. Vale. Començarem mirant una, que és la reducció dels residus alimentaris al bufet. Ja s'ha comentat també avui, crec que un parell de vegades, que quan vam començar el projecte
hi havia lleis que ara ens estan afavorint molt que no existien. No? Una és la llei 3/2020 de malbaratament alimentari de Catalunya, que es va publicar, si no recordo malament, al març de l'any 2020. I l'altra és la llei 7/2022, qui no les conegueu, busqueu aquestes lleis i comenceu també a llegir-les, que és la llei de residus estatal, perquè amb dues lleis estan començant a parlar del sector ECA, no, de lo que és el sector, com a destinataris d'obligacions a implementar ja. Val? Llavors sí que és cert que ara moltes coses que nosaltres les havíem plantejat com una bona pràctica, tenim la sort que ara mateix també són una obligació legal. Per tant, com ja s'ha comentat també, però m'agrada remarcar-ho, interessant veure que totes aquestes bones pràctiques també us poden ajudar molt a complir la normativa vigent o la que ens ve, perquè al final ens estan demanant també objectius a 2025 o altres obligacions que no estan a dia d'avui vigents, però quan es desenvolupin per reglament, doncs sí que les tindrem. Bé, una d'aquestes seria la de reducció dels residus alimentaris, perquè tant com aquestes dues lleis que he dit, la llei catalana 3/2020 com l'espanyola, la 7/2022, ens estan demanant que fem plans de minimització del malbaratament alimentari. I fer un pla de prevenció no és res més que començar a posar una llista de bones pràctiques, de coses que podem fer. Llavors, coses que us proposem, per exemple, doncs el tema de comunicació proactiva al bufet, que hem vist que en prova pilot s'ha fet i sembla ser que esteu contentes. Utilitzar plats de dimensions més reduïdes, no? també s'ha parlat. El tema d'oferir, per exemple, més show cooking, també és una manera de no malbaratar, perquè també pots anar traient, no? i cuinant el menjar conforme t'ho demanen. Reduir les propostes de plats, bueno, ja sabem que aquí entrarem també amb tema de qualitat, però també ho hem de tenir present, no? perquè una cosa també molt important, quan un vol ser innovador i sobretot en temes de sostenibilitat, és que hem d'estar oberts a canvis, no? hem de trencar una mica estigmes, com és amb el tema també d'higiene alimentària, tot això una mica ens ho hem de replantejar, no? i veure a on està l'equilibri, que potser no és el mateix doncs fa 20 anys que ara, no? I tot això també una mica ens ho hem de veure amb ment oberta i per suposat, complint totes les normatives d'higiene alimentària que s'hagin de complir. També emplatament d'unitats individuals, no? també fa que el client no es posi doncs, 10 talls de formatge, sinó que n'agafi 3, perquè nosaltres ja li hem emplatat. I amb això tindríem una mica la bona pràctica. Us recordo també que, perdoneu que sigui pesada amb la normativa, però la llei de malbaratament alimentari us començarà a demanar, quan surti el reglament, que tingueu aquest pla de prevenció per tenir-lo de començar a mesurar també què és el que està passant. Val? Per tant, tenir dades de residus també és important. Val. Una altra bona pràctica que vam identificar interessant era la reduir residus tèxtils i allargar la vida dels uniformes. El residu tèxtil és un residu que, per molt que no és un residu perillós, però sí que és molt contaminant amb abocador i, de fet, per això, amb un futur no gaire llunyà, doncs també començarà a fer-se la segregació selectiva de tèxtil. I llavors, amb uniformes, el que hem de començar a mirar primer és quin és el material tèxtil que estem fent servir. Molt millor fer servir doncs, un cotó com material sintètic. Sembla que a dia d'avui també tots sabem que els forros polars, per exemple, que la matèria primera doncs, és un plàstic, és el PET, doncs, quan els rentem fa microplàstics. Per tant, anem a buscar teixits més naturals que no sintètics i evitem així també tot el microplàstic. No? I això, sobretot, en tot el que són uniformes que s'han de rentar moltes vegades, doncs, s'hauria de tenir molt present. Un altre tema és evitar tot el que és uniforme d'un sol ús i sobretot el que és uniforme d'un sol ús de plàstic. No? I aquí estem parlant sobretot doncs, de davantals de cuina, gorros de cuina, guants de cuina. També una mica no? hem passat o també estem veient que en vez d'utilitzar doncs, gorros de plàstic doncs, comença a existir uniformes de roba i si ho pensem tots a la vista a tots ens sembla molt més de qualitat veure un cuiner amb un gorro de cotó
no? Que no amb un de plàstic. No? Els davantals potser és el tema i si més crítica a vegades, perquè dius, bueno, clar, de roba es mullarà. Llavors anem a buscar un producte de plàstic però que sigui reutilitzable, perquè bé sabem tots que també hi ha davantals de plàstic, no? Que també es poden rentar i es poden reutilitzar i no estem generant aquests plàstics d'un sol ús. I un altre tema important, no? Si ja l'hem generat, el residu aquest tèxtil, és afavorir que es pugui reutilitzar i, en segon terme, reciclar. No? Per poder-lo reutilitzar, com també s'ha comentat, doncs treure tot el que sigui o no identificar aquell uniforme pel nom i cognom, no? Sinó utilitzar doncs plaques o així identificatives. I, si no, doncs mirar també, bueno, perquè si fem això per donacions, ja sigui associacions o altres països doncs, que tenen doncs, aquestes necessitats de donació, doncs també facilitem tot això. Val? I vale, després també és veritat que nosaltres internament ho podrem reutilitzar també per fer altres coses, com draps. I també molt important és, per seu reciclatge, és no treure les etiquetes, perquè quan això ho tirem, per exemple, els contenidors de roba, si qui ho rep no sap quin és el material, també és molt més difícil després que pugui seleccionar quina serà la via de donar-li una segona vida amb aquella roba. La tercera bona pràctica que us presentem la titulem El menjar que es comparteix i bueno, em sembla que ha sigut Hotel Majestic que ha parlat d'ella, però jo crec que a Barcelona, si esteu a Barcelona, esteu tots amb el projecte de Nutricionistes Sense Fronteres. Això també per normativa també ens estan obligant, ens diuen que el residu alimentari, la primera opció és la donació, val? I inclús la llei catalana no ho recordo, però l'estatal està parlant de bonificació per a aquelles empreses de la cadena alimentària que donin el menjar. Val? Per tant, fer una donació d'aquest menjar és un tema molt interessant. I em serveix aquesta bona pràctica per dir-vos-ho d'abans d'obrir la ment. No? Fa, ja no sé si 10 o 5 anys, a vegades, no? Quan deies no, dono el menjar, tothom deia no, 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 perquè el risc alimentari jo no vull que després... Bueno, però resulta que ara la llei, no? Ens ho està obligant una mica, no? O ens està incentivant a que fem aquesta donació d'aliments, no? Per tant, intentem sempre doncs veure que això, que aquest canvi és possible. Val. A nivell Barcelona, quieta. A nivell Barcelona, tenim això, no? S'ha parlat de Nutricionistes Sense Fronteres, que sí que sabem que treballa molt a Barcelona, i bueno, així molt ràpid, però si no m'equivoco, no? us ho recull envasat al buit, i en canvi Pont Alimentari, que sí que els establiments que sou d'altres comarques, la recollida es fa amb uns envasos d'ells que es congela i s'ho emporten congelat. Gràcies. Una altra bona pràctica, que és un brindis per la nostra salut i la del planeta, també s'ha comentat com una bona pràctica, seria el canviar tot el que són aquestes decoracions de còctel, que a mi la veritat és que em recorden molt els cotillons de Cap d'Any, no? Quan obres aquella bossa i et surt tot de plàstics així brillants o platejats. I a part de ser un producte plàstic, penseu també que normalment tots aquests productes estan fabricats a l'altra punta del món. Per tant, tot l'impacte ambiental que suposa aquest transport, fabricació, transport, més després residu, de plàstic, a més, que ja sabem que tots el volem reduir, doncs és un gran impacte. Per tant, amb aquesta bona pràctica de canviar-ho per productes naturals, no? Fer fruita, verdura, herbes aromàtiques, moltes vegades inclús estarem reaprofitant un possible residu, no? Una pela de taronja que anàvem a llançar, doncs primer li donem un segon ús, val? O bueno, com hem vist també que se fan servir flors amb una presentació de les que hem vist. Per tant, doncs això, no? Per una altra banda, doncs evitar o fer aquest canvi de veure totes les possibilitats que ens ofereix la natura per fer una decoració de còctel molt més maca que amb plàstics. L'eliminació de pastilles de sabó potser serà una bona pràctica que d'aquí poc pocs hotels la podran posar en pràctica, perquè la veritat és que sí que molts hotels esteu eliminant aquesta pastilla de sabó, la qual cosa la bona pràctica primer és eliminar, no?
però després, si qui no l'hagi eliminat, doncs veure també de fer una reutilització d'aquest material. Bueno, teniu una dada ja de consum de pastilles de sabó, però doncs això, com us deia, primer eliminar-la. De fet, bueno, perdoneu que baixi perquè la tenia aquí preparada, però tant pujar i baixar l'he deixat per allà. A part de lo que és el residu de pastilla de sabó que ens deixa el client a l'habitació quan marxa, que moltes vegades es diu no, però no és gaire, però bueno, jo el molt poc sempre dic que és molt relatiu, a mi que em diguin dades i al final resulta que el poc, no sé, si és freqüent, per mi ja no és poc. Val? Però a part del que és aquesta pastilla de sabó, encara que me'n vaig una mica de tema, us vull ensenyar una amenity d'una pastilla de sabó d'ahir, no, això no ho guardo des de l'any 1980. Això és la pastilla de sabó, però és que això és tota una capsa de cartró que també utilitzem per utilitzar aquesta pastilla de sabó un o dos dies en un hotel. Val? Per tant, l'impacte també de tenir pastilles és bastant gran. Però bé, si tot i així tenim unes pastilles amb un embolcall així de paper més sostenible, doncs també podem optar per fer la recollida separada o segregada d'aquest residu i donar-li un segon ús. Val? I prèvia a això, també li potser podem convidar el client que s'emporti la pastilla de sabó a casa, ja que diu la Eva que s'ho emporten tot, doncs que s'emporti la pastilla de sabó ja que l'han fet servir. No? Seria una bona opció. Bueno, és una cosa que ja faig temps. Vale. Bueno, si el client no se l'emporta, tindríem ja la tercera opció, que seria la de reutilitzar-la. I per reutilitzar-la doncs, us donem opcions com doncs, reutilitzar-la amb el que és animació de l'hotel, no? Està clar que per fer tot això haurà de passar un procés d'higienització, que a la bona pràctica més o menys us ho expliquem, però bueno, no ens posem la mà al cap perquè jo amb animació de, bueno, no sé si d'hotels, però amb el que són activitats amb nens, moltes vegades he vist fer sabó amb sosa càustica i oli i per mi això sí que és molt perillós, no? Més que manipular una pastilla de sabó que potser doncs, bullint-la amb un pot 5 minuts doncs, ja podem més o menys higienitzar-la si és que calia. Val? També podríem fer noves pastilles de sabó per ús intern, per exemple, val? O buscar algú que, bueno, que li poguéssim donar aquestes pastilles com a donació. Bueno, diferents usos que veureu a la bona pràctica que hem elaborat. La reducció de film de plàstic, ens podem anar a lo grande, com han fet a l'Alimara, fent els carros aquells que veiem allà fora, no? Que jo crec que també, bueno, no sé com van reaccionar Eva, els treballadors quan els hi vas proposar, bé, sí, perquè a vegades la gent amb aquests grans canvis s'espanta, doncs, però doncs, també tenim a més petita escala i també s'ha parlat, no? I de fet dos hotels també esteu mirant una mica d'implementar-ho, doncs, però doncs, sí, doncs, tenim també o tapes de silicona o altres coses que han existit tota la vida com pots de vidre hermètics, no? Que també ens poden emmagatzemar correctament l'aliment. El tema de gastronoms, doncs el tema de tenir més tapes, sabem que les tapes es perden, però els gastronoms tots es podrien comprar amb tapa i ja no caldríem ja ni films ni silicona ni res, sinó que tindríem la tapa del gastronom, no? Però sí que veiem que el tema d'enfilmar també és un tema amb el que hem de començar a lluitar, perquè si fem números, a més, doncs ens n'anem als 1.000, 2.500 euros a l'any, no? Que també això aprofito per dir que moltes vegades quan es decideix fer un canvi doncs només es veu la despesa de comprar el nou material, però és que hem de començar també a mirar tot el que ens estalviem fent aquests canvis als nostres processos. Vale. Eliminació d'embalatges de plàstic a bugaderia externa. No? Ja, just abans que comencés jo a parlar, hem fet aquesta introducció. La Maria no sé si després voldrà explicar perquè ha contactat amb moltes, però parlar amb poques, però sí que és un residu prou preocupant. No? Si pensem que un d'aquests plàstics són 26,2 grams, imagineu-vos la quantitat de plàstic que s'està fent servir per embolicar uns llençols i unes tovalloles que, a més, normalment van dintre d'un carro. Per tant, el risc que es necessiti aquest plàstic, jo el poso sobre la taula. De fet,
bueno, fa, un, no sé, fa una setmana o dos, perquè no sé on paro, vaig estar auditant un hotel i justament tenien tots els llençols i tot en prestatgeria sense plàstic. Val? Quan ho vaig veure va ser, no era aquí a Catalunya, eh? Quan ho vaig veure va ser, us ho arriba així de la bugaderia? I em diuen, no, no, ens arriben plàstics però els traiem perquè ens va molt millor emmagatzemar-ho així. No? I dius, i dic, i no se us embruta? I em diuen, no, no. Per tant, totes aquestes excuses que podem buscar tots, no? Perquè al final tothom és reaci al canvi i sempre podem buscar excuses, doncs no, potser podem trobar sistemes, potser no prestatgeria, si a algú li sembla que no seria el correcte el seu establiment, però doncs posar-ho en capses de plàstic, però sí lluitar contra aquest plàstic que estem generant les bugaderies. I ara quan et sentia, Maria, aquesta empresa que ha decidit emportar-s'ho, bueno, potser li servirà per sensibilitzar-se i donar-se compte de la quantitat de quilos de plàstic o de tones de plàstic que es generen al final. Vale. Pícnic més sostenible. També és un tema que normalment dieu, no, en tenim pocs, no en fem gaires. Vale. Bueno, doncs potser millor, perquè si en feu pocs doncs serà molt fàcil d'implementar. Anem a mirar la part positiva. No? Sí que està molt bé intentar doncs, canviar envasos més sostenibles, no? Més de cartró amb poc plàstic o zero plàstic, però potser si és un client que ha de tornar a l'hotel, doncs podem tenir vaixella reutilitzable i oferir-li doncs, aquest pícnic amb vaixella reutilitzable, que també és molt més agradable a l'hora de consumir l'aliment i que ens la pugui tornar. Val? Bueno, ja sabeu que estem parlant doncs, d'ampolles metàl·liques o els book and rolls o qualsevol embolcall que sigui reutilitzable. Vale. I per últim, tornarem a parlar de la recollida selectiva a l'habitació. Vale. Bueno, ja us hem dit que això, que qui no ho estigui fent, hauríeu de donar alguna manera perquè el client pugui separar els residus que ell genera a l'hotel, ja sigui a l'habitació o en altres punts de l'hotel, doncs a la recepció, a cada pis al costat de l'ascensor o anant cap a la piscina, un lloc de pas. Val? Però doncs, sí que també amb aquest projecte hem mirat doncs, de buscar solucions a fer aquest reciclatge en una habitació sense haver de posar doncs, les tres o quatre papereres que hauríem de posar, que doncs, algunes habitacions et diuen que, bueno, és veritat que potser doncs, no hi ha lloc a vegades, no? Segons el tamany de l'habitació. I ara la Maria us assenyarà aquest prototip que també ens ha fet spoiler el Sir Víctor. Vale. Sí, la idea d'això era que l'opció més circular per iniciar la segregació de residus a l'habitació és no haver de comprar papereres i llençar les que ja tens, perquè primer ja us heu gastat els diners i després què fem amb tropecientes papereres, no? Llavors vam agafar aquest model del Sir Víctor i la primera opció que vam fer és dissenyar aquest dispositiu, no, a mida, que ho vam dissenyar en 3D adaptat a la paperera. Llavors, no era del tot pràctic perquè per netejar, en ser rígid, no és fàcil amb un drap netejar les cantonades, etc. Per tant, aquesta vam aprendre molt, però vam veure que no, que era una opció pues, fallida. Llavors, la segona opció va ser dissenyar aquesta butxaca, que a més suposo que coneixeu totes les bosses fetes amb les lones de tota l'activitat cultural de la ciutat, o sigui, no és que sigui una cosa nova, però adaptada a aquest ús. Llavors vam contactar amb la mateixa empresa que ens va dissenyar aquesta butxaca a mida per a la paperera. I a més que és relativament convenient perquè el disseny 3D, la veritat és que se'n parla molt, però el càlcul que vam fer no feia viable poder reproduir aquest tipus de dispositiu per a totes les papereres. Era molt car. Està bé per fer un model, però després has de fer per injecció o el que sigui, un altre procés industrial, les que necessites. I clar, si tens 100 papereres perquè tens les habitacions, pues, no, tampoc no és econòmic. Necessites números molt grossos. Llavors, aquesta
tot i que no va agradar a l'àrea dels holandesos, vaja, que no han entès la dimensió cultural que té, però bueno. Una altra cosa que vam aprendre és que a la paperera no es posava bossa de plàstic, no? Intentaven no posar bossa de plàstic, i llavors el que passava és que es tacava, i com que és així de material una mica envellutit i tal, quedava tacat. Llavors, el que vam fer és dissenyar aquest disc del mateix material i que va enganxat amb uns velcros al fons de la paperera. Llavors, si per qualsevol motiu cau alguna cosa que taca, això és fàcil de treure, netejar, i tu la paperera al client li poses de forma molt neta. No? Llavors, aquesta era una de les opcions, i a més tenia una pestanya que es pot personalitzar per indicar el tipus de residu, etc. I això, made in Barcelona, design in Barcelona, material de Barcelona, o sigui, quilòmetre zero total. I crec que això era el que teníem com de bones pràctiques. N'hi ha més, però avui no us podíem presentar totes. Són en l'enllaç que us passarem la propera setmana, rebreu el conjunt de bones pràctiques. Jo crec que hi ha una cosa interessant a dir, i és que si una empresa té una etiqueta ecològica, no sé, l'Ecolabel, el distintiu de garantia de qualitat ambiental, un sistema de gestió ambiental, ISO 14001, un OEM, etc., ajuda molt a tenir una manera sistemàtica de fer les coses i també de recollir dades, perquè si no recollim dades també és molt difícil prendre decisions i saber què fer i què no fer. I llavors, a vegades, heu vist que a vegades diuen no sé quants camps de tennis, quatre vegades i pico el Camp Nou folrat en plàstic, totes coses petitones, però quan fas els números ja veus la dimensió, no? O arribar a tenir una tona i mig d'un determinat residu en res, de coses petites, al final és el que t'ajuda a entendre, no? Jo crec que també a nivell de comunicació, en una de les iniciatives que es va parlar, vam descobrir que els gots utilitzats per els empleats feien des de l'inici de Gran Via fins a Ikea, tots els gots posats en fila. Llavors, bueno, això potser diu alguna cosa, no? Que algun got potser s'obre, no? I si feu aquest treball de comunicar el que genereu, tant al personal o a la clientela, jo crec que és tot més fàcil d'adaptar i d'entendre. No? I ara, si teniu preguntes per qualsevol dels que han parlat abans o nosaltres. Sí. Voy. Mira, la Tere. Hola, bon dia. Soc Teresa Guerrero, de l'Agència de Residus. De fet, no és una pregunta, és felicitar-vos per les bones pràctiques que avui he compartit i animar-vos a que ho feu extensiu en altres establiments, també hotelers. Recordar el que ha dit al principi l'Alfred, que tenim l'ocasió ara abans del 16 de març que demaneu una subvenció si teniu necessitat per millorar la recollida selectiva de la fracció orgànica en origen, no? Que tenim aquesta oportunitat, si us voleu posar en contacte amb nosaltres, endavant. Aclarir el tema dels usos dels plàstics compostables, perquè abans ha dit que no estava clar, no? I dir que bé, tal com vam fer un webinar per explicar les subvencions, també vam fer un per tot el tema del plàstic compostable, aclarir compostable al marró, com a premissa, animar-vos a la substitució del plàstic, però sobretot el plàstic d'un sol ús, perquè per mi el plàstic és un material meravellós que ens ha ajudat moltíssim a la sanitat, al transport, a la indústria. Jo crec que no hem d'anar contra el material, sincerament, sinó al mal ús d'aquest material. No? A vegades el plàstic ens ajuda a moltes coses. El mal ús o l'abús, exacte, que també es fa d'altres materials, però sí que hem fet molt abús i mal ús del plàstic. I després també dir-vos que aquest projecte dels microdigestors és molt interessant, de fet vam participar en un projecte europeu, Horizonte 2020, per intentar veure com podíem impulsar microdigestors en algunes activitats a Catalunya i a altres socis europeus. No? La veritat és que no és fàcil i té algunes aplicacions, però també dir-vos, deixar la tranquil·litat que quan s'evita tot el malbaratament alimentari, reduïu al màxim els residus orgànics, però finalment els teniu i els poseu a la fracció orgànica,
aquesta fracció orgànica a Barcelona i a tota Catalunya es recull separadament i va, sobretot a les grans ciutats, a plantes de biogàs, de digestió anaeròbia centralitzades, que posem el gas, fem electricitat en els motors i està la xarxa elèctrica, per tant, aprofitem la vostra orgànica, i si no, va a plantes de compostatge, que fem un fertilitzant, que és un abono per a les plantes. És a dir, quan aquesta fracció orgànica es separa, obtenim biogàs i obtenim un compost que és un fertilitzant. Per tant, també és veritat que si ho feu en origen, doncs ho aprofiteu vosaltres directament i quan més a prop, més circular, però també saber que a Catalunya fa molts anys que tenim la recollida selectiva de la fracció orgànica implantada i que quan ho separeu també esteu fent biogàs i també esteu fent un fertilitzant i això també es pot comunicar. No fa falta que cadascú de vosaltres tingueu el digestor i que l'ICAEN ens subvencioni microdigestors per tothom. Només era això. I felicitats per les bones pràctiques. Gràcies. Era per tu, Maria. En el prototip aquest de les papereres he vist que hi ha dues separacions. Quines fraccions us ho posa? Perquè clar, hi ha cinc fraccions. La idea també és que tu li pots dir al client, a veure si està la transparència anterior, és que, bueno, ja l'he entès, és igual. La idea és combinar-ho, perquè clar, si tens una paperera petita tampoc no pots fer tants compartiments, no? Però el vidre, per exemple, és un residu molt net, molt fàcil i normalment el client ja ho deixa sobre la taula. Llavors, la idea era posar un cartell dient, mira, el vidre i el paper deixa'l sobre la taula, que a més és fàcil per personal de pisos agafar-ho, i en canvi els envasos i el rebuig tenir-ho aquí. O fer servir el del bany com a rebuig, i aquí tenir envasos i una altra fracció que podria ser paper i cartró, i el vidre sempre deixar-lo sobre la taula. El vidre, si està sobre la taula, és la millor opció perquè no es trenca, no passa res, saps? És molt fàcil de manipular. Per tant. Ah? Bueno, i depenent del tipus de clientela que tinguis o així, pots separar el tema de l'orgànica. Aquí pot ser, ho hauries de posar dins de la butxaca per poder-la netejar, perquè si va a l'altre compartiment no és molt net, bueno, sí, és més complicat. Sí, però el client no surt en pijama i les sabatilles aquelles que hem vist, de tot de plàstic, a posar la poma que s'ha menjat. O sigui, és un intent, però jo miraria quants residus es recullen en les papereres que estan fora i quan has de ser molt conscient. O sigui, tu segurament surts i ho poses, però t'estàs allà al llit, no sé què, pues no, jo crec que és... Sí, bueno, i també pot ser complementari, eh? No té per què ser un o l'altre. D'aquest sistema, el personal de neteja en el carro té alguna manera per després recollir-ho? Té la facilitat o com hi ha espai? Perquè a vegades amb els carros, no, entre que porten els estris i les tovalloles i els llençols i això, com es combina la circularitat de tot això? Jo. Respondré jo, anava a dir que tu no estava, tenies el micro. Pues, bueno, crec que algú s'ha explicat, però o pots tenir carros, o els nous carros que compris, doncs ja veure que tinguin aquestes dos o tres separacions. Quan ja els tens, sí, vale. Mira, pots inclús amb manteniment, que se't faci uns petits adaptadors per poder posar dues bosses. Jo també he vist altres hotels que el que tenen és que la bossa d'envasos, que pesa poc, la porten com penjant, fent un nus, la porten com penjant més sortida del carro. Està clar que ha de ser hotels que tinguin un passadís ample, no? Que tinguis espai. I llavors el vidre i els papers els posen a sobre del carro on tenen les amenities per canviar i aquestes coses, doncs normalment es posen aquí. Però vull dir, això jo el que sí que us recomanaria és que si ho voleu fer, ho feu amb personal de pisos, de demanar-los amb aquestes persones
com els hi aniria millor i que us ajudin elles a fer aquest canvi, perquè al final els hi ha de ser pràctic amb elles i són les persones que estaran fent aquesta recollida. Però avui en dia trobes, o sigui, algunes de les cases de carros ja venen com l'adaptador, que és com una extensió així que tu li poses al carro i per posar les bosses. Aquesta és una opció. I l'altra també és com unes caixes, tipus com, no sé, com aquelles d'IKEA que tenen així com una boca i que tu pots posar a pilar en la base del carro. Llavors, si hi ha espai dins del propi carro o també amb una extensió que poses. Llavors el carro et quedarà una mica més llarg, no? Però sí que pots adaptar-lo. Sí, jo diria que actualment problemes en aquest sentit no n'hi han. Crec que és un tema que ja s'està fent amb hotels certificats. El tema de la recollida a habitacions és un tema que ara mateix està funcionant. Hola, buenos días. Yo vengo de un hotel en Vilanova del Vallès y mi pregunta es cómo dar salida al, digamos, restos de alimentos, porque la aplicación está Too Good To Go, que ya hemos visto por aquí hace un rato, o el contactar con una ONG para que se lleven un excedente de comida está muy bien y de hecho ya lo hemos pensado hace tiempo. El problema es que chocamos con la ley, porque luego la ley dice no, porque lo que ha estado expuesto en un finger, en un buffet, etcétera, y que ha sobrado, eso, digamos, ya ha estado como, puede haber estado tocado y por tanto no se puede dar porque tendría que estar perfectamente envasado, cerrado, en fin, que no es fácil dar salida a determinados alimentos o a sobras porque te dicen, bueno, esto ya está manipulado, podría estar contaminado. ¿Cómo se puede solucionar esto? ¿Qué? ¿Vols tú dir alguna cosa? O... Nosotros damos la comida a Nutrición Sense Fronteras, pero la que damos es la que no ha salido. La idea es, si tú al buffet le sacas las bandejas con menos comida, te sobrará menos. Es decir, si en vez de sacar unas gastronomas súper grandes con mogollón de comida, que a lo mejor la mitad puede estar contaminada porque el cliente manipula mal, ¿vale? Y esto ya no lo puedes usar, no saques tanto al buffet, saca bandejas más pequeñas, lo cual te quedará dentro y esto que tienes dentro es lo que puedes dar. Nosotros es lo que hacemos, ¿eh? Es decir, lo que ha salido en una mesa, en un finger buffet o en un cóctel, esto no se da a Nutrición, es impensable. Es decir, esto se va a la basura o con, pues, utilizar una buena práctica de que la gente se lo pueda llevar como hemos hecho en el coffee, ¿no? Pero si tú sacas menos en los buffets habituales, pues como el Hotel Samba, ¿no? que tiene 400 habitaciones y su servicio de restauración es así, es sacar bandejas más pequeñas. Eso es lo que haría, vaya. En el caso de malbaratament alimentari, ¿entens el català o prefieres en castellano? Sí? Bueno, me da igual. No te convences igual, venga, ara en castellano, que ja català, en anglès, ara castellano. No, el tema también de, bueno, de vernos, ya que tienes, bueno, tú y todos tenemos este problema, ver también de hacer una auditoría verdaderamente, ¿no? De esto, ¿no? De ver por qué está sobrando tanto y poner todos estos medios en la buena práctica que hemos visto, ¿no? De cosas que podríamos hacer, pero lanzar aquí también la idea de muy importante hacer una auditoría de ver dónde se me está dando este excedente o este residuo alimentario, ¿no? Igual que hemos visto la máquina de inteligencia artificial, ¿no? Que nos lo hace todo automático, pero pues si somos un pequeño establecimiento y lo queremos hacer nosotros, pues también es un tema de decir, bueno, pues durante un día o durante una semana, pues o durante un mes, cada miércoles, pues ver dónde estoy teniendo ese malbaratament y poner medios en ese momento, ¿no? En esa zona. Yo creo que ahora empezamos a ver también cambios en estos restaurantes de todo lo que te quieras comer por no sé cuántos euros, que eran un desastre porque las personas nos comportamos como nos comportamos y ahora comienzan a decirte come lo que quieras, pero si te sirves algo y no te lo comes, ese plato te lo cobran por separado.
Y yo creo que quizás no es la manera más guapa que nos eduquen, pero al final, si todos empezamos a recibir mensajes y las cosas van cambiando, creo que al final ¿no? el comportamiento tendrá que adecuarse también a lo que es el... Bueno, es un aspecto también no solamente medioambiental, es social. Hay gente que lo está pasando mal y estamos tirando comida, ¿no? Con lo cual esto quizás ya es hora de que cambiemos, ¿no? Todos como sociedad. Sí, de fet. Hola. Jo volia fer una pregunta perquè està relacionada amb el cost. Una cosa és el cost del producte i com pots calcular llavors el cost, un altre cost que es pot calcular econòmicament, però és que és el cost afegit, ja sigui ambiental, social, no? En quina moneda, o sigui, bueno, en euros, no? Quin preu, o sigui, com tu pots imaginar això? Perquè, jo què sé, a la compra de marxandatge, per exemple, o del que sigui, jo parlo una mica per lo nostre, no? Dius, val, jo puc comprar un marxandatge aquí a Catalunya que té un cost econòmic, però si jo el faig venir de no sé on, encara que sigui ecològic, li he de sumar un altre tipus de cost, que és aquest cost ambiental, per fer-lo venir fins aquí. I a més també hi ha un cost ecològic perquè no és la mateixa legislació aquí que en un altre país, no? Sobretot els països asiàtics. Llavors jo no sé si hi ha una xifra que tu puguis com extrapolar. Potser és una mica difícil, no? Però existeix això? És que abans, per una cosa que has dit, m'ha vingut al cap la pregunta. Gràcies. Bueno, el que pots fer, però és complicat, és fer l'anàlisi de cicle de vida d'aquell objecte, etcètera, que t'interessa comprar. Però et sortirà car si ho fas per tot el que vulguis comprar, diria, potser inassumible. Però a vegades també és una qüestió de criteris. Mira, de les palletes que teniu per allà, d'això, hi ha una de plàstic i una que és com una mica arrugada, no? Que es toca, bueno, el tacte es nota diferent. Llavors, un hotel en el seu procés de dir, ja hem eliminat les palletes de plàstic, no, això ja fa un parell d'anys, i dir, i ara tenim aquestes, i diu, què són? I llavors, no, són compostables, estan fetes del que queda de residus d'agave quan es fa la tequila. No? Llavors, en principi, la idea és bona, ¿vale? Perquè dius, està feta a partir d'un material que ja és un residu d'un procés. El que passa és que aquella palleta la gastes aquí i ve de Mèxic. Llavors dius, bueno, clar, el viatge d'això a nivell d'emissions de CO2, l'avantatge potencial que tenies perquè era a partir d'un residu, pues l'has anul·lat pel viatge que ha fet. No? Hi ha moltes coses que són petites. El tema d'alguns hotels, per estàndard, també han de posar flores fresques i tal. No? Clar, una cosa és una planta i una cosa és una flor fresca. Tu les flors fresques les llences, bueno, duren el que duren, depenent també de la temporada i tal. Però clar, totes les roses que arriben a Europa venen de Colòmbia. Han viatjat més de 10.000 quilòmetres en transport refrigerat aeri. O sigui, llavors, bueno, potser hi ha altres flors més properes, hi ha altres solucions, no? I bueno, això, aquest exemple, per exemple, de les roses ve d'una empresa que té EMAS i que és un cementiri, vale? Que sorprèn, però hi ha un cementiri que té un sistema de gestió ambiental EMAS, i ells van fer l'anàlisi del cicle de vida de totes les seves activitats. I l'ús de les flors era una de les activitats que tenia major impacte. I tot l'impacte és de fora, o sigui, és no perquè tu la usis aquell dia i tal. No? Llavors, potser no és tan fàcil, però jo crec que sí que hi ha una sèrie de criteris que t'ajuden, és primer, local, si és possible, tot el que puguis. Tema de paper, mireu, paper reciclat i productes de paper i paper tissú, etc. No? Sempre hi ha aquesta barrera del paper reciclat que encara dius, bueno, després de tants anys, això ja hauríem de tenir-ho més que superat. No? Bueno, aquí a Catalunya tenim l'avantatge de que hi ha plantes de producció de paper, o sigui, no cal comprar. I moltes vegades veus que ja, ara no vull fer noms de marques ni res, però comprem paper reciclat d'Itàlia, que està molt bé, perquè també pot venir de molt més lluny. No? Però diu, bueno, però és que aquí a casa a vegades hi ha
context, a un context en què tu dius no, és que aquí no hi ha ningú que fabriqui un determinat producte. I dius, vale, pues, tenim un problema, perquè llavors hem de mirar una mica més enllà, una mica més enllà, fins que trobem el primer que està més a prop. Però hi ha coses que aquí tenim producció. Llavors, producció local, també fer servir les etiquetes ecològiques oficials que existeixen, perquè això és garantia també de que el producte té una sèrie de característiques mediambientals i també que els processos productius que hi ha arrel d'aquells productes compleixen amb una sèrie de criteris. No? Això et pot ajudar. I també el fet de que quantes vegades utilitzem les coses, no? I si veritablement hi ha coses que són necessàries o no. Són superflues i ens hem acostumat i les sentim com necessàries però no ho són. No? Però crec que si no, no et sabria dir donar una altra opció perquè el tema... Ignasi... Sí, Maria, que l'Ignasi faci la pregunta, però que et sembla si potser comencem també, acabem de respondre les preguntes si hi ha alguna més amb fent la taula rodona. Vale. Sí. No, que jo, amb referència a això que deies, ja, per exemple, m'ha vingut al cap una guia que es diu Guia d'Alternatives Honestes, que ha fet Save the Med, que és una organització de les Illes Balears, que va fer un document que està molt bé perquè va agafar alternatives als plàstics d'un sol ús i puntuava les alternatives. No? Deia, pues, si el got és biodegradable, tants punts, si és reutilitzable, tants punts, si és compostable, tants punts. Llavors, tenies la puntuació, el que tenia menys punts, era el que era l'alternativa més honesta. I està, això ho trobaràs a la web. No? Una altra cosa que volia preguntar als hotels, m'ha agradat molt les presentacions perquè posàveu molt els quilos que us havíeu estalviat, les unitats, trobava a faltar el tema diners, no sé si no ho posàveu perquè no ho heu calculat o perquè és una informació que considereu més confidencial, però jo crec que estaria molt bé posar també els calés, no? que els heu estalviat, potser alguna de les mesures us ha costat més calés, però no sé, una mica trobava a faltar... Pot ser una bona mesura, no? La inversió, òbviament has de fer inversió en coses, les fundes aquestes de silicona, en aquest cas nosaltres ens les ha fet la Maria, ella ha buscat el producte, si ara això agrada, doncs la gent haurà de comprar aquestes fundes i fer aquesta inversió, però òbviament el dia de demà deixaràs de comprar tants films. No ens hem posat a anar... No es fas accions per anar directament a estalviar, tot i que saps que estalviaràs. És a dir, nosaltres hem tret les càpsules de cafè, primera, perquè tenim un EMAS, perquè tenim aquest pensament de ser més sostenibles i perquè dius, l'any passat pagava la tona de residu a 100 euros i aquest any la pagaré a 135. Doncs si la pagaré a 135 està clar que en llançaré menys, per tant llançaré menys quilos i pagaré menys. No he anat a buscar exactament, sí, ho vaig mirar ahir. És a dir, les 14.000 càpsules que vaig tirar l'any passat a residu, a preu d'aquest any serien 10 euros. 10 euros és una misèria. Sí? Al final de l'any, 14.000 càpsules són 10 euros a rebuig, a 135 euros la tona. Però l'impacte mediambiental és molt més elevat que els 10 euros que m'estalviaré en llançar aquestes càpsules. El cafè és molt més bo i la imatge que dono és molt millor. Em compensa. Sí que és veritat, afegeixo molt ràpid, que fer això que tu deies, Ignasi, de fer... inversió, amortització, li que m'estalvio, potser va molt bé a nivell de direcció de poder dir, bueno, hem fet aquest canvi, no? I tenir totes les variables de despesa, però també de tot el que m'he estalviat, per després també, bueno, que des de direcció també es vegi que no tot és una despesa, perquè en medi ambient, a més, estem veient, el sector industrial que treballa molt així, calculat amb Excel, estan veient que ser sostenibles i estar sortint més econòmic que no ser-ho. I jo ja callo. Si us sembla. Si us sembla, fem aquesta darrera taula rodona i si teniu alguna pregunta la podeu fer.
Tenim a nosaltres la Maria Victòria Silverstein de la Cambra de Comerç de Barcelona i havien de tenir el Xavier García del Tech Tourism Cluster, però bueno, està en febre, o sigui que no ha pogut venir. I llavors hem atacat literalment el Josep Maria Gómez del Consorci de Turisme de Barcelona i que ens acompanyarà i us plantejaré un parell de preguntes així per donar debat. Jo t'havia preparat una pregunta, Victòria, si en relació als reptes que s'han comentat a l'inici de la jornada, veus viable que el sector s'organitzi per fer una acció conjunta i així superar algunes de les barreres existents? I en cas positiu, quines podrien ser? Però podeu contestar conjunt, o sigui, des de dues perspectives diferents. Bueno, en primer lloc, que treballem plegats en un projecte que vosaltres també hi participeu, que ja coneixeu, que és la certificació Biosphere, i en aquest cas nosaltres els primers anys va ser una mica més, no podíem en aquell moment, però des de l'any passat ja hem començat amb els temes, li diem taller de destinació, però li buscarem un altre nom perquè dona peu a confusió, però la idea és de poder treballar plegats empreses que estiguin treballant per la sostenibilitat en un mateix entorn, segurament aquest any ho farem a nivell de barris o de districtes, per fomentar justament això, per fomentar de fer accions conjuntes de tal manera que puguin tenir més impacte. No? Per exemple, en aquest any ho van fer d'una forma sectorial, van fer pel sector de restauració, pel sector de l'allotjament, pel sector de guies, pel sector d'empreses de turisme d'experiències, per les empreses de mais, i llavors en cada un dels casos doncs, hem treballat aspectes diferents, o per agències de viatges, no? Per exemple, per agències de viatges vam treballar tot el tema de proveïdors, sobretot a distància, com intentar inculcar bones pràctiques, diguéssim, sobretot perquè la majoria de les agències de viatges són emissores. En el cas de restauració vam treballar justament amb la Isabel de Te lo Sirvo Verde amb el tema, tot el tema del packaging i del reciclatge, justament per saber això, no? Què era millor, no? Quin producte era millor enfront d'un altre, i també tenir l'opció, diguéssim, de poder compartir informació, perquè jo crec que un dels grans problemes a vegades és que ens mengen molts de recursos, molts de temps buscant possibles proveïdors, buscant possibles informacions. Llavors, un dels objectius també del taller, a més de treballar amb una temàtica i fent unes accions de millora concreta en aquella temàtica, un conjunt, diguéssim, d'establiments. Per exemple, en el sector de l'allotjament doncs van fer tot el tema d'accessibilitat, en tema de bones pràctiques amb accessibilitat a nivell universal per diferents discapacitats. Doncs també el poder compartir experiències, no? Igual que aquí, en aquest fòrum d'avui, avui heu compartit experiències, què heu fet, què no heu fet, i una mica què us ha funcionat, o com dificultats, diguéssim, a vegades això, doncs aquesta és la nostra idea en aquest sentit, és a dir, intentar fer fòrums, per dir-ho així, no sé quin nom li direm, unes actuacions on és juntar, aquí ho hem fet ara per a operadors sectorials, però la nostra idea és aquest any fer-lo intersectorial per districtes i compartir experiències per poder realitzar actuacions o accions de millora que puguin realment tenir més impacte i més impacte en el teu entorn més pròxim. Sí, bueno, jo, en primer lloc, a mi m'ha resultat molt interessant, moltes gràcies a totes les experiències, no? Com un hotel de gran luxe, un hostel en un parc natural, un hotel de 400 habitacions, no? Tota aquesta varietat que hem tingut, com poden avançar cap a la circularitat, no? De l'economia, perquè ara nosaltres estem vivint aquest canvi de model, estem vivint tots en la nostra vida quotidiana i en la nostra vida professional un canvi de model econòmic que va cap aquí, va inevitablement, i llavors nosaltres el que volem propiciar des del sector de turisme, no, tant de Turisme de Barcelona, Cambra de Comerç, Diputació, que estem treballant conjuntament, és facilitar aquest camí cap al canvi de model. No generar resistències perquè no serveix per res, només retardarem unes solucions a les que estem abocats. I aprofito, no, per parlar també de Biosphere, no? Biosphere, que és aquest procés en el que estem treballant conjuntament amb la Cambra de Comerç,
La certificació Biosphere, que els que encara no esteu participant, és una certificació que és gratuïta, que podeu tenir de manera gratuïta. Si voleu tenir més informació, contacteu, sisplau, en Turisme de Barcelona, on tindreu la informació. I us dona moltes d'aquestes eines, moltes eines per avançar cap a petits canvis i grans canvis dins de l'organització. La Izaskun de l'INAUT us podrà donar més informació, no? Perquè ells des de estan treballant en Biosphere des de fa molt de temps, però és un procés que està obert a qualsevol tipus d'establiment, tingui la mida que tingui. Gràcies. I ara tinc una altra pregunta, i és relacionada més amb la clientela, no? I Barcelona és la setena ciutat d'Europa amb nombre de presència turística, amb més de 19 milions al conjunt de la província de Barcelona. I ja hem vist que, a banda de l'impacte que va generar en els hotels, hi ha tota la part del comportament de la pròpia clientela. Què podem fer per educar, sensibilitzar aquests 19 milions de persones que venen i que deixen la seva petjada aquí? Penso que tenim que millorar amb la recollida de dades, que no és fàcil, que també estem intentant amb aquest programa tenir aquesta recollida de dades. Penso que la formació és molt important a nivell general, nosaltres i a fora, però també penso que el tema de demostrar, no? Jo recordo fa molts anys, quan vam fer el Fòrum 2004, hi havia una nau immensa on hi havia tots els residus que una família de quatre persones generaven, que estaven compactats, no? I quan... O sigui, a vegades tots vosaltres heu parlat de quilos, heu parlat, no?, de tones, no?, de realment de lo que acabeu generant. Però quan les veus físicament, dius: "Mare meva", no? Llavors jo crec que tenim que fer accions, no?, que ells visualitzin realment l'impacte que això genera, i com ells, fent algun tipus d'acció, no?, i facilitant nosaltres aquesta acció en positiu, això pot baixar dràsticament, no? Llavors, l'única forma, diguéssim, que les persones grans o els adults acabem aprenent és amb les accions. Llavors, jo crec que és que tenim que visualitzar realment l'impacte que això té, que ells ho puguin veure, que siguin conscients, i després veure, deixar també la possibilitat de que veure que ells puguin arribar a fer alguna cosa al respecte, no? Llavors, totes les accions, com per exemple, per exemple, vosaltres comentàveu de que havíeu anat a la platja a recollir plàstic, etc, no? Fer participar els visitants, diguéssim, amb accions, no? Perquè siguin conscients de l'impacte que acaba tenint el turisme a la ciutat. Pues si un dia fem recollida, diguéssim, a les platges de residus, dic plàstic, com puc dir colilles, com puc dir, bueno, ara perquè no es permetrà fumar, però vull dir, quan comences a fer aquella no, i fan aquella recollida de colilles, i veus, no, aquelles botelles de plàstic plenes i plenes i plenes, pues jo crec que a vegades en aquest sentit una imatge, no, t'impacta i dius: "Ostres, què estic fent, no? Deixo de fumar." Vull dir, no sé com explicar-te, que realment és l'única forma en què podem fer, un, recollint dades, no? I puguem demostrar aquestes dades, i fer-los-hi participants amb ells d'accions a fer, i perquè d'aquesta manera visualitzen també l'impacte que estan tenint, i jo crec que els ajuda, diguéssim, a pensar d'una forma diferent. I també crec que nosaltres, a la població local, també tenim que donar exemple de com comportar-nos, no? Perquè a vegades, si nosaltres ens veuen que ens comportem d'una manera, ells fan el mateix que nosaltres, no? O que en fan, diguéssim, a l'entorn. Llavors, crec que, ja et dic, que els adults, la forma d'aprendre és fent accions, i llavors intentar involucrar-los el màxim possible en aquest sentit. Última afirmació, no? Perquè, per exemple, quan estem en el Consell Municipal de Turisme i Ciutat, o estem tractant amb les entitats de veïns, i parlen sobre l'incivisme i els turistes, que els residus, etc., és una part de l'incivisme. Jo, sincerament, penso que els turistes, sí que és veritat que quan anem de vacances estem ben relaxats, però no som més incívics que els propis locals, sinó que
allà on anem fem el que veiem que es pot fer. És a dir, els turistes no generen botellones, sinó que s'incorporen als botellons que existeixen a la ciutat. Per tant, si nosaltres som capaços en la nostra vida quotidiana, en la nostra digestió de la ciutat, de ser més considerats amb els residus, de tenir una economia certament circular a la ciutat, doncs els que ens visitaran s'incorporaran en aquest cicle naturalment, sense haver de fer més pressió. Per tant, jo crec que el que ens de posar la pressió som en nosaltres mateixos, en provocar els canvis dins de la nostra societat, i els que ens visiten els incorporarem de manera orgànica dins d'aquest cicle. Els matalassos que veiem que els tiren fora del dia de la recollida, diguéssim, no, d'això, no són els turistes qui tiren els matalassos, som els, la població local. És a dir, hi ha moltes coses que som nosaltres que també tenim que canviar la forma que ens comportem, i llavors els altres veuran que ens comportem d'una forma diferent. I crec que també dir les coses, i les coses dir-les ben dites, no? Jo vaig veure que un turista sortia d'un apartament turístic i llançava les escombraries, la bossa, a la paperera, no? I li vaig dir, perdona, si tens el cubell al costat, no? Si tens, no? I llavors anava a agafar un tant i va dir, sí, sí, tens tota la raó, i va agafar i ho va llançar. Vull dir, que bon dia de matí, vull dir, eren 7:45 perquè ell s'anava a l'avió segurament a buscar això, que les coses ben dites, ell mateix va dir, sí, sí, tens tota la raó, vull dir que no, he estat per anar ràpid per agafar el taxi, no? Saps allò? I això, que molt també depèn de nosaltres. Vale. Jo us recomano que mireu en internet, hi ha una campanya feta a Islàndia, molt interessant. No us dic el nom perquè és impronunciable, però està organitzat per promoure l'ús del consum de l'aigua de l'aixeta. Llavors és molt, molt interessant, no solament pel missatge, sinó perquè s'han organitzat diferents actors econòmics i agents del context turístic per fer aquesta campanya. I llavors, una part és quan els visitants arriben a l'aeroport hi ha una barra de bar amb dispensadors com de cervesa i tal, i diu, ai, vols gratis una beguda del nostre país, benvingut, etc. I els hi van diferents tiradors i els hi donen. I què t'ha semblat? No sé què, la gent ho tasta i tal, i és aigua, i al final li diu, clar, ningú sap el que posa als cartells perquè ningú entén la llengua, però l'idioma, però després, quan t'expliquen, no, és que aquesta és aigua de l'aixeta del lavabo, aigua de l'aixeta del jardí, aigua de l'aixeta de la cuina, aigua de l'aixeta... Perquè aquí a Islàndia podeu beure aigua en qualsevol lloc, i és un valor afegit, no? I això m'ha fet recordar perquè jo dono classes al CET i veia sempre els alumnes, jo faig en la segona part del màster, els alumnes amb ampolles, i jo deia, però que no... us ompliu les ampolles, etc. Ara ja fa temps, ara ja hi ha la font i està més... I diuen, ah, clar, és que com que veien que aquí tothom compra ampolles, pensàvem que l'aigua de l'aixeta no és potable. Clar, perquè segons d'on vinguis tu també, si en el teu país no és l'aigua no és potable i arribes a un altre dret i veus que també tothom va amb aigua, amb ampolla de plàstic, dius, pues, segur que és que no es pot beure l'aigua de l'aixeta. No? Llavors, bueno, hi ha moltes coses, no, que a vegades assumim i que cal també un kit de benvinguda per als turistes. I la darrera pregunta és què podeu fer des de les vostres entitats per ajudar o contribuir, diguem, als reptes de l'economia circular. Bueno, nosaltres el que podem fomentar des de la cambra, que crec que és el nostre paper, és justament ajudar les empreses a compartir. És a dir, la fórmula que nosaltres podem fer, podem donar subvencions per temes de la innovació, per la digitalització, per temes, diguéssim, d'implantació d'equipaments, bàsicament, o de consultoria en tema de sostenibilitat. Però crec que la millor cosa que nosaltres podem fer és fomentar i donar lloc, cabuda, en què les empreses puguin compartir experiències, perquè aquesta puguin compartir experiències, puguin conèixer millor i puguin fer coses conjuntament, perquè el millor per si sols
tindria un cost molt elevat i no ho poden fer, però si es coneixen i es posen d'acord, poden acabar compartint i realitzant aquesta acció que es beneficien més d'una empresa, no solament una empresa. No? I jo penso que aquest és el paper fonamental que amb diferents projectes, per dir-ho així, la cambra intenta afavorir en aquest sentit a les entitats. Nosaltres des de Turisme de Barcelona, tenim com dues línies per fomentar l'economia circular. Per una part, hi ha tot allò que estem recollint des dels anys 90, no, de reciclar, reutilitzar, reduir, que tot això ho torno a fer la falca, no està incorporat dins del projecte de la certificació Biosphere, és a dir, que us estem oferint a totes les empreses de turisme de la ciutat una certificació ambiental de manera gratuïta, per tant, té un gran valor. No? I per altra part, també estem en un projecte de crear un grup impulsor d'economia circular de l'univers del turisme. No? El sector del turisme no és ben bé un sector econòmic, sinó que és molt més complex, no? És un gran univers de diversos sectors econòmics i de diverses activitats interrelacionades. El nostre projecte és en aquest any generar un primer grup impulsor en el que estiguin representats una part important d'aquest clúster, d'aquest univers del turisme i començar a generar aquesta reflexió, no? De com podem interaccionar els uns amb els altres i com podem interaccionar amb els nostres proveïdors i amb els nostres clients per realment ser circulars en la nostra activitat econòmica. Aquest projecte, bueno, estem també treballant amb una ajuda docent i segurament en aquest any alguns dels que esteu aquí asseguts rebreu alguna invitació per formar part d'aquest grup impulsor. Vale, moltes gràcies. I bueno, ja s'hem passat d'hora. Si no teniu cap altra pregunta, jo us agraeixo a tots per la vostra participació. Moltes gràcies també a Gregori, que ha estat allà en la regidoria i en les xarxes, i fins a la propera. Moltes gràcies.